Bueno, aquesta tarda, com sabeu, jo estic al Consell Municipal de Turisme i allà hi ha un grup de treball que parla de les visites guiades i l'ús de l'espai públic. Llavors havíem pensat que seria important que els guies coneixeu també la problemàtica dels veïns, que és una mica més de relació entre uns i els altres, i això és el que venim a escoltar avui. Llavors el debat el moderarà la senyora Rosa Arpada, que és aquesta persona que està aquí al mig, que és molt maca. És la secretària tècnica de la secretària del Consell Municipal de Turisme i Ciutat, és la responsable de coordinar tots aquests esdeveniments i grups de treball que hi ha, que us puc assegurar que és molta feina. És un procés molt lent, a vegades els guies es desesperen perquè aquí sempre es parla i es fa res, però jo ho entenc també, quan ho veus que hi ha tantíssimes persones, que, o sigui, institucions, organitzacions que estan involucrades en el tema, que es fa el procés una mica lent. Li passo el micro a la Rosa i ella us ho explicarà, us presentarà a tothom, us fa una miqueta més, que vagi molt bé. Espera, sí? Bueno, Joan, sobretot gràcies pel piropo, eh? M'ha encantat que m'ho presenti, que és molt maca. Sí, sóc estupenda, va. Jo sóc la secretària del Consell Turisme i Ciutat, que és un òrgan de participació de l'Ajuntament de Barcelona, creat encara no fa un any, amb la voluntat de que el debat del turisme es convertís en un debat de tothom, un debat amb el que els diferents agents poguessin dir la seva, perquè òbviament el debat del turisme és un debat de ciutat. Llavors, amb el Consell hi ha representats diguem, del món empresarial turístic, hi ha representants dels veïns, hi ha tècnics municipals, hi ha tots els grups municipals, hi ha experts, hi ha altres entitats de la ciutat de caire social, de caire ecologista, del comerç, etc. Podeu trobar més informació a la web de l'Ajuntament de Barcelona, a la web de la Direcció de Turisme, i bueno, jo no queda bé que jo valori el Consell, però us he de dir que estem bastant contents de la posada en marxa i de que creiem que té utilitat per una mica poder trobar-nos tots en un espai, doncs un espai com és aquest, no? espai de diàleg. De fet, avui tenim la possibilitat de sentir veus diverses respecte al que és l'ús de l'espai públic en relació amb les visites guiades. Parlem d'un tema, de fet, que està a l'espai públic, està en el cor, està en el centre del dret a la ciutat. La ciutat és principalment espai públic i l'espai públic és, per la seva naturalesa, un espai on hi ha un cert conflicte, no? Conflicte d'interessos, conflictes de perspectives, és un lloc on estem condemnats a entendre'ns perquè és de tots i com que és de tots, tots tenim responsabilitat sobre la qualitat d'aquest espai públic. Amb aquest dret a la ciutat, diguem que d'alguna manera es troba, no, amb altres drets, com el dret al treball digne, no? En aquest cas parlem de guiatge, parlem de feina, parlem de treball i de fer-lo amb unes condicions de qualitat. Llavors, el lloc on passa tot això és un lloc on ens trobem tots i avui, no sé si, no diré per primer cop, perquè ni molt menys ens hem anat trobant, però no és tan freqüent, o fa uns anys no era tan freqüent que persones de la vostra professió s'haguessin a debatre amb els representants dels moviments veïnals. Era com si estiguéssim una miqueta cadascú al seu àmbit pensant i reflexionant i vivint les possibilitats i els problemes com una mica cadascú en el nostre espai, no? Avui jo crec que és una bona iniciativa seure'ns tots junts, perquè òbviament anem a fer una cosa molt civilitzada, que és explicar-nos com veiem les coses, no? I el diàleg i la conversa i la capacitat de sentir l'altre, doncs ens fa el que som, no? Ens fa una societat democràtica, civilitzada i amb capacitat d'anar millor. Avui tenim quatre persones que ara us presentaré, que són els protagonistes d'aquesta taula. Sí que us volia comentar un moment que, malgrat que
em fa l'efecte que i per la composició de la taula que els teniu en el programa, ja els presentarem, que ja el fet, no, el tema Sagrada Família, crec que avui hem d'intentar no pensar només en la Sagrada Família, estem parlant de la ciutat, i la ciutat ja la problemàtica o la situació de la Sagrada Família, que és molt concreta i sobre la qual també podem parlar, però hi ha moltes altres coses, no? L'espai públic l'hem de veure amb el seu conjunt, no? I la qualitat de la ciutat que volem per viure i volem perquè sigui visitada és on ens trobem avui amb aquest diàleg, aquesta ciutat amb sentit més ampli. Hem muntat la taula d'una manera molt poc innovadora, molt tradicional. Diguem, primer passarem la paraula a cadascú dels ponents, ells tenen un moment, possible, un espai per explicar-vos-lo, per explicar la sala, per compartir amb tots la seva perspectiva sobre això, sobre el guiatge i l'ús de l'espai públic, no? I com tothom es posiciona davant d'aquesta, bueno, d'aquesta situació, i després obrirem un cert debat entre ells, entre la fila zero i entre la resta de la sala. Jo, per començar, vull donar-li la paraula, seguirem el programa, vull donar-li la paraula al Joan Balanyac, que a més de ser vicepresident de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, és un dels vicepresidents del Consell de Turisme i Ciutat. Aprofito per donar-li les gràcies públicament perquè la seva feina és essencial, no? amb moviment associatiu i amb com fer aquest vincle, aquest pont entre un òrgan de participació com el Consell i les associacions de veïns. Joan, comences tu? Sí, començo. Aquesta hora de la migdiada... Doncs, en primer lloc, voldria donar les gràcies als organitzadors del Congrés la possibilitat de que el moviment alt tingui la paraula i pugui expressar el seu punt de vista sobre el món del turisme, sobre la seva problemàtica i l'impacte que té sobre la ciutat. Primer, jo faria una petita referència històrica sobre Barcelona com a destinació turística. La marca de Barcelona com a punt de partida d'allò que ha comportat la transformació de la nostra ciutat, per a molts l'inici de la pèrdua del dret de la ciutat per part de la ciutadania i com a l'inici de la venda de Barcelona com a producte. Sota la marca Barcelona ha hagut tot un procés de transformació de la ciutat. També d'aquest eslògan ha comportat la dinàmica d'organització d'esdeveniments de ciutat encarats a l'exterior, dinàmica a l'exterior, dinàmica des de la qual s'ha desenvolupat el màrqueting, relacions públiques, relacions comercials. Eslògan com la millor botiga del món, estrictament referit a les botigues de luxe, a les cadenes comercials instal·lades als centres i eixos comercials de totes les capitals europees. Un eslògan que també enllaça amb l'hostaleria i la restauració com a sectors estratègics en l'àmbit urbanístic i productiu de la ciutat. Visibilitza com el mode de gestió de la ciutat que s'ha orientat com si fos el d'una empresa, prenent com a element central i prioritari la venda de la ciutat i relegant les bases de les persones. Jo ens centraré els conflictes d'usos a l'espai públic. L'espai públic, la qualitat de l'espai públic és un indicatiu per determinar el model de ciutat. El moviment veïnal considera que l'espai i passatge urbà es té que integrar en un projecte global de ciutat. Apostem per una ciutat cohesionada, justa, habitable, sostenible i inclusiva. Per uns barris per viure-hi i no per viure-n, en què l'espai públic ha d'esdevenir un veritable lloc comú on les persones puguem exercir el dret a la ciutat. La qualitat de l'espai té efectes sobre el seu entorn. Entorns degradats tenen efectes sobre la convivència i la cohesió social i la seguretat. Per contra, entorns de qualitat té efectes transformadors sobre l'entorn. Però atenció, intervencions de millora d'un entorn paral·lelament té que comportar mesures que evitin processos especuladors. Millores com zones ajardinades, equipaments o altres actuacions atrauen a segments de la població amb més capacitat adquisitiva i poden comportar processos de gentrificació expulsant els veïns i veïnes. L'espai públic no és una qüestió menor en les ciutats, és el que li dona identitat i caràcter, el que permet reconèixer-la i viure els seus llocs urbans, naturals, culturals i patrimonials, i li correspon a l'administració, a través de la seva gestió, la regulació dels diferents usos de l'espai, fer prevaleixer els usos col·lectius.
Per definició, l'espai públic és de tots i de ningú. L'espai públic sempre ha estat font de conflictes. Els usos privatius, ja siguin especuladors com no, sempre han estat intentant apropiar-se i relegar a la mínima expressió els usos col·lectius. Des de la proliferació indiscriminada de terrasses en les voreres, places, rambles i passejos, sense oblidar-nos que els cotxes ocupen el 75% de l'espai viari. I els darrers anys el turisme ha intensificat aquesta espècie de guerra oberta per l'espai públic. Però a diferència d'altres processos, aquest es viu com una espècie d'invasió i com a tal té efectes en la vida quotidiana dels ciutadans. Però el que és més greu són els efectes irreversibles en alguns indrets de la nostra ciutat. La manca de governança comporta deixar la iniciativa als interessos privats i aquests interessos únicament tenen l'objectiu la privatització, el lucre, la seva sobreexplotació amb el deteriorament de la qualitat de vida i el medi ambient. Per tant, avui a Barcelona parlar de turisme i espai públic és parlar de conflictes, però parlar de turisme també és parlar de model i el model vigent està centrat en la massificació, font de conflictes constants en alguns indrets de la nostra ciutat. Els milions de visitants als icones de la ciutat, com són tot l'entorn del temple de la família, el Parc Güell, les Rambles, la Boqueria, que tenen una gran capacitat d'atracció de visitants i turistes, fet que ha posat en perill l'equilibri entre veïns i residents i passavolants. I especialment greu és el cas de Ciutat Vella, pel seu entramat urbanístic. Són exemples d'aquest conflicte, la saturació de l'espai i la pressió per poder sostenir la vida quotidiana dels seus veïns i veïnes són l'origen d'una convivència conflictiva. Però els efectes d'aquesta massificació van més enllà dels impactes sobre l'espai públic. També té efectes que comporta la transformació de tot el seu entorn, com a conseqüència de la pèrdua de l'equilibri urbà. Els efectes més sagnants són els efectes en el mercat immobiliari que tenen els habitatges d'ús turístic sobre els habitatges residencials. La facilitat administrativa per canviar els usos residencials per activitats econòmiques, la major rentabilitat i la manca de polítiques que preservin el dret social a l'habitatge ha comportat processos de gentrificació amb expulsions de veïns i veïnes al barri com al gòtic i a la dreta a l'Eixample, en què hi ha més residents temporals que fixes. Paral·lelament ha comportat la desaparició del comerç de proximitat i pèrdua del teixit social. Cal mesures per reduir aquesta pressió, a la fi que els veïns i veïnes puguem recuperar aquest espai dels que hem estat expulsats. En aquest context de massificació de l'espai públic, es manifesta de forma més acusada quan hi ha grups, ja siguin guiats o no, grups compactes de més 15 persones genera conflictes, són motiu de manca de fluïdes, fan l'efecte de tap, dificulta la mobilitat i fins i tot en alguns casos dificulta l'accés a l'habitatge dels veïns i veïnes. Són motius que generen rebuig per part dels ciutadans. Cal determinar la capacitat màxima de càrrega dels principals icones de la ciutat, la gestió eficient de l'espai, la fluïdesa dels fluxes, la mobilitat dels bus turístics són determinants per garantir la vida quotidiana dels veïns. Tota aquesta bateria d'actuacions tenen l'objectiu de reduir l'impacte de l'accés de visitants, però cal preguntar-nos si aquestes mesures seran suficients quan el creixement de visitants és constant. Crec que ja toca plantejar-nos mesures per refredar l'oferta i la demanda, com a pas intermig pel decreixement, com a mesura per recuperar el dret a la ciutat. I per acabar, els vaig exposar un exemple gràfic dels visites compactes. No? Hi ha un guia emprenedor que té organitzat, principalment són clients coreans, una visita als búnquers del Carmel. El Carmel ja saben que és un barri a molts nivells considerables en què els busos de barri tenen un element important per facilitar el desplaçament dels veïns i veïnes. Doncs aquest guia emprenedor té organitzat una visita als búnquers a través del bus de barri. I això comporta, lògicament, quan hi ha aquest fet, és que els veïns i veïnes, com vulguin accedir a aquest autobús, és impossible estar ocupat. Senzillament, jo és fàcil plantejar-nos quina imatge tenen, quina impressió tenen els veïns i veïnes del Carmel davant d'aquest fet. Un i gany. Gràcies. Moltes gràcies. Jo vaig parlant, no? Això se sent, vale, sí. Moltes gràcies, Joan, moltes gràcies. Ha començat a centrar el tema i ha començat a provocar també, que també es tracta una mica d'això, sense passar-nos. Hem passat ja del dret a la ciutat en abstracte a
començar a apuntar problemàtiques concretes, no? La gentrificació, els problemes de mobilitat, problemes d'accedir físicament, no? Al teu habitatge, coses que aparentment, no? quan un ho veu, de vegades no hi pensa, no? Quan s'està allà, començat per aquí, i ha començat a dir una cosa que crec que intueixo que anirà sortint: cal mesures, ha dit el Joan. Anem a mirar aviam si els altres ponents també van per aquí. Canviem l'ordre, ho dic per combinar, diguem, visions, i li donarem la paraula a la Maripaz Alonso, presidenta d'APIT, perquè també ens comparteix amb nosaltres la seva perspectiva sobre el guiatge i l'ús d'espai públic. Maripaz, endavant. Bueno, aviam, això ja està, funciona, se sent? Sí, o aquell d'aquí, sí. Millor? Sí, aquest al baix és una miqueta. Sí, ja. Perfecte. Doncs, primer de tot, gràcies. Gràcies per aquesta oportunitat de poder parlar del tema que tenim entre mans, perquè és importantíssim. Jo, evidentment, gràcies també al senyor Balanyac pel seu, diguem-ne, esforç d'ensenyar com viu la ciutat, el turisme, com canvia i tot això. Evidentment, la perspectiva que jo vull donar és una mica més terrenal, és a dir, perquè em guanyo la vida al carrer portant turistes, i des de fa molt de temps, i per tant tinc experiència, i a més tinc l'experiència dels guies que són APIT i d'altres que no són APIT, i que contínuament parlem, discutim, veiem què està passant, què t'ha passat, això, l'altre. Aleshores, és absolutament segur que nosaltres hi tenim en el turisme a Barcelona tota una sèrie de conflictes, i pel que toca al guia, el conflicte més important és la massificació de turistes a Barcelona. Aleshores, crec que és absolutament necessari prendre algunes mesures que millorin no només la qualitat de la nostra feina de guia, que és importantíssima, sinó també la qualitat del servei que rep el turista, que finalment és el que té la paraula, el que continuarà venint a Barcelona o no. I entre aquests conflictes és la sobresaturació d'un espai. Tots sabem, és molt difícil que un japonès vingui a Barcelona i renunciï a veure la Sagrada Família per anar a veure un altre lloc. I tots hi tenim molta experiència de que al carrer nosaltres, que som els guies oficials, compartim l'espai amb tota una sèrie de turisme que no està regulat i que surt com bolets, sigui a les webs, etc, etc, i que això va creixent. Aviam, fins que això no ha arribat al volum que té avui, no hi ha hagut cap conflicte. Vull dir, sí, sabíem que hi ha, sabem que hi ha una normativa, el carrer des de tothom, etc, etc. Però crec, i això és el que jo li demanaria a l'Ajuntament, de Barcelona, que en aquest sentit s'ha de prendre decisions. Decisions com controlar, regular, veure què es pot fer amb aquesta gent que està fent ús del patrimoni de la ciutat, arquitectònic, històric, cultural, etc, etc, lucrant-se, però no aporta en realitat, diguem-ne, la riquesa pel control que tots tenim a les nostres associacions, empreses, impostos, autònoms, etc, etc. I crec que en aquest sentit fins ara això ha estat campi qui pugui, però que això s'ha d'aturar. És a dir, ja sabem que hi ha una tendència liberalitzadora, unes teories de que l'espai és de tothom i de ningú, però el fet és que nosaltres ho hem de compartir. Amb això hi ha un altre criteri, i és que, diguem-ne, que nosaltres com a guies intentem conservar
preservar el que és la nostra ciutat i treballar bé. Compartim l'espai amb aquests que s'estan, diguem-ne, que estan treballant d'una manera més liberal, sense control, i nosaltres hi posem tota una sèrie de bones pràctiques amb el dia a dia. Jo mateixa, i si algú de vosaltres està aquí i me sent dir això i ha vist que no he dit res o que sí he dit, per exemple, en un espai com pot ser el Parc Güell, m'emprenya moltíssim veure un grup que s'atura precisament en un lloc de pas, en unes escales, en un puesto on 10 metres més enllà pot fer la mateixa feina sense disturbar ningú. És a dir, i som nosaltres mateixos el que hem de tenir aquesta cura de la nostra feina, perquè la professionalitat se'ns veu. Jo estic absolutament convençuda. De manera que en aquest sentit, jo el que penso és que hi proposaria a l'Ajuntament i a les autoritats municipals que en combinació amb nosaltres ens regulin d'alguna manera, controlin, no m'atreveixo a dir aturin, perquè això és difícil, però sí que hi hagi una mena de normativa que faci que això no sigui creixent i que nosaltres no hi podem fer absolutament res. Ja sabem, en aquest cas, el carrer és lliure, sí, molt bé, però i la feina de guia també és lliure en un país com aquest on està regulada? Perquè aquests senyors no sabem què titulació tenen, si en tenen, si no en tenen, què saben, què diuen, què expliquen. Jo he sigut testimoni de senyors d'aquests que diuen verdaderes barbaritats i que és una ofensa per a la nostra cultura i pel nostre país. Aleshores, seria el moment de, si no se pot d'una altra manera, fer un control amb el qual jo hi crec bastant, perquè no cal posar un policia o una darrere de cada una d'aquestes persones que està fent la nostra feina sense cap titulació, per dir-ho d'alguna manera. Si se fa alguna actuació en aquest sentit, com a exemple, durant una temporada, la gent aprèn de seguida que això que fins ara estan fent al carrer no se pot fer. I fins ara, què ha fet l'Ajuntament? Jo en tinc les meves queixes. En quant a la circulació de grups turístics regulats per la ciutat, a la mobilitat, pues, de la mateixa manera que amb aquest vessant del turisme on no hi ha hagut cap actuació, amb el turisme regulat sí que n'hi ha hagut. I he sentit, he notat com si hi hagués un decurs en l'actuació de l'Ajuntament en el que és la mobilitat i la circulació d'autocars si poséssim pals a la roda mentre que els altres campi qui pugui. Ara hi tenim un tema capdalt i molt important, que és el cas del mirador de l'alcalde. És un mirador, està fet, posat per mirar la ciutat, és d'un ús extraordinari per les nostres visites, i en les nostres visites hi tenim molta gent que no té la capacitat de mobilitat per portar la gent fins al pàrquing per temporalitat, perquè hi passen poca estona a Barcelona, i també per impossibilitat física. Jo avui mateix he tingut un grup on hi havia una cadira de rodes i una persona que anava en andador. Impossible. Impossible fer-los caminar. I a més, a dia d'avui, crec que el tema de seguretat, que era el que privava en el moment de posar o imposar aquesta nova mida de no se pot desencotxar en el mirador de l'alcalde, n'hi ha d'altres puestos també, encara ho han fet molt més insegur. Molt més insegur. No solament pel temps que la gent passa al carrer d'una banda a l'altra d'aquest indret, sinó també perquè, i per
per allà baixen cotxes a gran velocitat i d'altres autocars, etc, etc. O sigui que en comptes de millorar, s'ha empitjorat i a sobre s'està interferint, no ajudant, amb un turisme que està, del qual hi viu Barcelona. De manera que jo demanaria, en aquest cas, no és només aquest indret, n'hi ha d'altres on també s'hauria de calcular quin és el benefici i quin el perjudici. Per això, senyor Sancho, jo crec que el tema de la Sagrada Família és algo que, des que vostè intervingui i digui el que hagi de dir. Això són les propostes que nosaltres veiem des d'Àpit, els meus col·legues Àpit, és a dir, regulació per aquest turisme, regulació, intervenció, aturar, no deixar que això se'n vagi de les mans de la manera que està, perquè de fet estan ocupant un espai pel qual nosaltres treballem i estem generant riquesa. I d'una altra manera, veure que les mides que s'estan prenent, pues, en comptes d'anar-hi per interferir en el que és la circulació turística, doncs, al contrari, millorar i afavorir la nostra feina, els nostres negocis, el nostre turisme i també la nostra ciutat. Això és el que volia dir. Gràcies. Sí, no, gràcies a tu, Maripaz. La Maripaz ha introduït un tema, no? El tema de la diguem, del mercat regular i del, no? De l'activitat regular i de la irregular, no? I ha fet una reflexió que sovint a l'Ajuntament ens fan, no? És que clar, actueu amb els regulars perquè és lo fàcil, no? I en canvi, on tenim aquí el problema és tota la irregularitat, no només amb el tema del guiatge, sinó amb altres qüestions, i jo entenc que això l'Ajuntament, bueno, pues sí, hem d'incorporar aquesta lògica, òbviament, no? Més enllà d'això, la Maripaz feia referència a situacions concretes, però ha fet servir dos coses que, bueno, que una mica vinculen amb el que ens ha dit també el Joan Balanyà, que parla del tema de la qualitat de l'espai públic, la qualitat de la ciutat, la qualitat de la feina, o sigui, l'eix qualitat apareix, i també el tema de la massificació, en tant que el problema, no? Els dos també, o sigui, el problema no és l'activitat en si mateixa, sinó quan aquesta qualsevol activitat, aquesta o qualsevol altra, pren unes mesures que d'alguna manera tenen un impacte enorme sobre el seu context, no? Per tothom, l'impacte és per tothom, la incomoditat dels veïns, també la incomoditat dels professionals que treballen o dels visitants, no? O sigui, al final hi ha un eix que és que no sembla que ningú estigui massa satisfet. Itxaso, vinga, que t'estem esperant. Perspectiva Sagrada Família, bueno, l'Itxaso, el Joan Itxaso, jo crec que tothom el coneixeu, però en tot cas representa l'Associació de Veïns del Barri de la Sagrada Família i de fet concretament a l'àmbit d'urbanisme i mobilitat. Jo us he de dir que l'altre dia en un dels grups de treball del Consell ens va fer una presentació de la Sagrada Família que, bueno, que si podeu entreu a la web perquè val molt la pena tenir-la en compte. Joan. Micro. Sí, bona tarda a tothom. Jo intentaré fer un petit discurs molt pràctic, és explicar-vos el cas de la Sagrada Família, que penso que pot tenir aplicació al conjunt de la ciutat o almenys a les zones més massificades. La companya ha acabat el discurs dient que se'ns pot anar de les mans tot això i jo diria que se'ns està anat de les mans. No crec que sigui del tot irreversible, però si no es prenen mesures urgents se'ns pot anar de les mans. El problema és que, clar, quan tu tens una casa de 80 persones, no pots fer viure allí a 50 persones, és a dir, no caben. En el barri de la Sagrada Família el que passa és que en un espai de, bueno, ho faré d'unes
12 hectàrees, 1,2 quilòmetres quadrats, perquè és on està concentrat, és a dir, el resta del barri, Cassini, Sant Antera, del turisme, venen 14 milions de persones, i pot ser que em quedi curt. Clar, on no caben les persones, no caben les persones. Ben és cert de que això no es produeix tot l'any, perquè si no allò ja estaria incendiat, diguem-ne, no? Però sí que cada cop més mesos l'any ja venen una quantitat de gent molt gran. De manera tal que, amb la peculiaritat de que d'aquests 14 milions de visitants se dedica al Louvre, van 10, aquí al temple entren 4 i mig i normalment al Louvre entren els 10. És la diferència, perquè el Louvre té un gran espai d'acollida, la Sagrada Família no, perquè està en un barri que és molt dens, extremadament dens, però amb poca superfície, 51.000 habitants vivim en 1,1 quilòmetres quadrats, i això està petant. Nosaltres som de la parer de que s'hauria de intentar conciliar el turisme amb la convivència veïnal, i sempre des de l'associació hem actuat amb aquesta visió. Us he de dir que cada cop és més difícil que els veïns ens entenguin, i que aquest discurs corre el perill de que se'ns vagi a Norris, perquè bueno, els veïns ja no poden aguantar, perquè sobretot el problema fonamental és la massificació i la mobilitat de les persones i la mobilitat també del trànsit. Jo, pel que fa una mica al tema dels guies, que penso que fan una tasca molt important, penso que, a veure, nosaltres com ho veiem en relació a la situació de la Sagrada Família, nosaltres veiem que en grups de 50 persones no es pot funcionar allí. És a dir, no pot ser que grups de 50 persones pugin per uns carrers amb voreres relativament estretes de 4 metres útils perquè el vagi la gent, i clar, si aquests grups s'encadenen entre els altres, que en hores puntes i en temporada alta passa bastant constantment, doncs molta gent, i no me lo invento, no pot entrar a casa. Què proposem nosaltres? Que es facin grups de 25 persones, 25, o si és una mica més, 25-30 persones. Jo crec que amb això, primer, la qualitat dels guies milloraria, i segon, jo crec que milloraria una mica un dels problemes grossos que hi ha allí, que és la circulació o la dels turistes pel recorregut que han de fer. Altres coses que nosaltres veiem que no s'han de fer, i és aturar-se en el recorregut. És a dir, jo ara un poc desconec, no desconec la problemàtica que dirà la companya, perquè la conec perfectament, però sí, no sé si són o no són d'una cosa o d'una altra, però és que aturar-se en el recorregut suposa col·lapsar tot un carrer en moments en el que no es pot començar, no? Nosaltres què proposem per això? Doncs pensem que igual al carrer Marina, on està ara l'aparcament, i la vorera aquella d'enfront de la façana del naixement, es podria habilitar punts d'explicació pels grups turístics, de manera tal que es faria molt més a prop del temple i tal. I si en el recorregut, que penso que no n'hi ha gran cosa, n'hi hagués algun element a explicar, crec que s'ha de saltar i s'han de centrar en aquest test. Abans m'he dit, ho he dit indirectament, de que dels 14 milions, 4 milions i tal, però els altres no entren. I els altres, la majoria, penso, alguns van en guies, però d'altres, de molts altres, no hi van, no?
Tercera qüestió, home, les voreres s'han de compartir amb els veïns. Estem parlant d'un problema de drets, és a dir, és que diuen, és que la gent té dret a venir a veure la Sagrada Família a Barcelona. Collonut. Sí, però els veïns tenen dret a poder entrar a casa seva. Aleshores, clar, en aquest conflicte què fem? Que no, que, com que no es fa res, qui guanya? Guanya el que és massa. És a dir, fins que no passin els dos grups que m'han tocat a mi perquè m'ha tocat, per l'hora o per el que sigui, no puc entrar a casa. Aleshores, jo crec que els guies aquí poden fer una tasca fonamental en el sentit de dir aneu en filera de dos, si el grup és més petit això és més factible, aneu per la vora que dona la calçada, que ara ja no n'hi ha o no n'hi haurà perquè no n'hi ha marina, però encara que resten a d'altres llocs, aneu per la vora de la calçada perquè així els veïns, i si li deixes el trosset de les façanes, podran entrar sense cap dificultat, especialment les persones amb problemes de mobilitat. Clar, aquí jo ja no sé si seria necessari, però ho poso ja una mica a l'enllaç aquí, el fer alguna mena d'indicació, encara que fos al terra, perquè la gent s'orientés o sàpigués de dir, oi, pues mira, aquí esteu els visitants, els que sou benvinguts però comporteu-vos una mica, i per aquí van els veïns, no? Jo no sé si això seria necessari o no, però a l'extrem que estem arribant pot ser que sí. Finalment, amb la implantació dels agents cívics, nosaltres vam detectar que en un inici aquests senyors feien una mica de tot, és a dir, que hi anaven una mica molt despistats. Bueno, anaven despistats ells perquè els que els hi anaven també anaven despistats. I aleshores, com que no sabien quina era la seva missió fonamental, feien una mica de tot. Però, bueno, tot i així, nosaltres creiem clarament que la seva missió fonamental és regular els fluxos de turistes i mirar, bueno, de fer el que han de fer, i en aquest sentit respectar, si penso que al final després de 4 anys o així l'Ajuntament es va fer cas, nosaltres vam dir, i ja sabem que això poden ser inconvenients per vosaltres, però respectar una mica els itineraris en el sentit de que és bo o fora bo de que l'anada i la tornada fos per diferent lloc, i una mica amb l'exemple dels carrers de Barcelona, de la majoria anés en una direcció només, perquè això ajuda molt. Amb tot això, nosaltres creiem que en zones massificades com la Sagrada Família, però bueno, jo ja faig la proposta concreta per la pròpia Sagrada Família, que l'Ajuntament hauria d'exigir i facilitar als guies una acreditació específica per a aquestes zones massificades. Per què? Perquè el guia, vulgui o no vulgui, igual és un element una mica més afegit que té a la seva feina, igual l'haurien de remunerar una mica millor també, ha de controlar la dinàmica d'un grup. Però clar, no controlar la dinàmica d'un grup en situacions normals, que això pot ser relativament menys senzill, sinó en situacions d'una massificació intensíssima a l'entorn i d'un grup que porta, que clar, si són 50, si a més, com deia la companya, en aquell dia li han ficat una persona amb problemes de mobilitat i va un sord i un sec, pues claro, milagros no se pueden hacer. Nosaltres en aquest sentit pensem que l'Ajuntament hauria d'acreditar a aquests guies per a aquests llocs, i a més fer servir aquesta acreditació com un element de lluita contra l'intrusisme, perquè el requisit primer que haurien d'exigir és que aquests guies que actuessin aquí fossin titulats i amb els coneixements que necessiten per desenvolupar la seva feina. Jo finalment diria que això és un desig a futur,
de que la tasca dels guies, almenys en l'entorn del nostre barri, també fos a nivell petit i casolà, fos una mica extensible al barri. En quin sentit? Perquè jo penso que el barri ho agrairia, i a més penso que seria un motiu perquè comerciants i d'altra gent estiguessin una mica més contents, perquè clar, ells es queixen, no els falta una certa raó, de que el turisme fora d'aquell entorn entre les dues places, el temple, Marina, Mallorca, Provença, Sardenya i Sicília, no, bueno, ja no existeix, no? Aleshores, i penso que a més el barri, el nostre barri, pot tenir un valor, pot afegir un valor una mica a, bueno, a lo que sobretot per la gent, diria jo, més d'un turisme familiar i proper aquí, no tan estranger, però bueno, no s'ha d'excloure ningú, que el propi coneixement del barri i les seves realitats i la seva història i els seus petits monuments també formen part d'aquesta diguem-ne cultura i tradició que té la ciutat, no? La ciutat també són els seus barris. Gràcies. Sí, senyor. Són els seus barris. El Joan parlava de conciliar usos, no? Ha sigut, crec que aquest és una paraula important, no? amb el que estem mirant, i també ha tornat a parlar de massificació i ha tornat a parlar de coses a fer, no? I coincidia bastant, per exemple, amb el que acaba de dir la Maripà. Jo crec que bueno, començo a veure com algunes coses en comú, aquesta necessitat d'ordenar, de controlar la il·legalitat o la irregularitat. Aviam la Begoña que ens explica. Vinga. Acabarem així aquest primer torn de la taula. Vinga, Begoña, sisplau. La Begoña, com bueno, també ho sabeu, és la presidenta d'AGICAT. Bé. Suposo que també per ser la novata soc l'última en arribar en aquest món. Moltes gràcies per convidar-nos. Potser alguns ens coneixeu, alguns no, som una associació bastant nova, acabem de complir un any justament ara mateix, així que bueno, hem arribat a tot aquest món que s'està plantejant ara de tot com el turisme està impactant a la ciutat de Barcelona, suposo que en el moment ideal també per posar el nostre granet de sorra. Estan molt bé tots aquests debats que s'estan organitzant, tota aquesta sensació que té la ciutat per començar a parlar d'un problema, d'una situació que bé, potser no existia, òbviament fa més de 25 anys de Barcelona no era la mita de la meca del turisme que és ara, òbviament sí que ens ha agafat a tots una mica amb el pas canviat, segurament sí, segurament potser hauríem haver estat una mica més ràpids, però és veritat que bé, el dia a dia, la feina, vas veient, vas donant-te compte de coses, vas avisant, bueno, potser no n'hi haurà per tant, i llavors a vegades els problemes els acabem de veure una mica massa tard. Tota aquesta mena de debats i tot el Consell de Turisme i Ciutat, els debats veïnals, les associacions de veïns que s'estan també empoderant i que estan començant a fer donar la seva veu, nosaltres creiem que això és perfecte, que és ideal, perquè això el que farà és que ens coneguem. Que ens coneguem els veïns que viuen a Barcelona i els veïns que vivim i a més treballem en l'espai públic de Barcelona. Moltes vegades una part d'aquestes petites confrontacions, problemes, venen de la manca de coneixement dels uns i dels altres. Llavors m'ha agradat molt poder sentir a tots els meus companys ponents abans, perquè òbviament estem veient que en el fons de la qüestió tots volem el mateix. Tots volem que hi hagi una regulació, que les bones pràctiques estiguin premiades, que la ciutat sigui valenta.
hi ha un vídeo meu de quan jo ni pensava que seria mai presidenta de res, a la Rambla, que jo li deia a la regidora, a la Galapín, sigueu valents, que Barcelona sigui la ciutat pionera en canviar com es gestiona el turisme. Moltes de les idees que heu dit podrien ser un exemple per tot el món, i realment és cap on va tot el món. Jo vaig estar al Machu Picchu fa un any i mig i el guia em va dir: d'aquí un any veuràs i podràs passar per la meitat dels llocs on t'hem passat ara. Vaig estar a Costa Rica i per anar a veure les tortugues estava regularíssim, no? Lo siguiente, que es diu. És cap on va el turisme, és la sostenibilitat, que els veïns puguin viure a Barcelona, que els que treballem a Barcelona puguem seguir treballant amb una qualitat, que la ciutat hi segueixi guanyant, no perdent, només s'aconseguirà si tots estem d'acord i si fem un gran pacte, un pacte on no mirem els interessos propis sinó els interessos comuns. Els guies turístics no podem estar a la mercè del partit polític que estigui en aquell moment. No podem estar a la mercè d'idees que venen d'Europa, de països on no hi ha la tradició turística que hi ha aquí, de països on no hi ha el patrimoni cultural que hi ha aquí, i no podem estar amb l'ai al cor cada dos per tres. Com deia la Mari Paz, les persones que som professionals, els que estem regulats, els que paguem, també, com deia el senyor Itxaso, som els que seguim les normes, som els que hi pugem i baixem per on toca, perquè ens ho han demanat. Però clar, llavors llegeixes els diaris, els guies turístics, apa, ja està, ja ens hi tornen a posar tots una altra vegada en el mateix. Llavors, crec que tothom, potser, i aquests events com aquest i molts altres estan començant a fer això, ens hem de conèixer, hem de parlar entre nosaltres, hem de saber qui som. El senyor Itxaso diu: volem que aneu a altres zones del barri. Jo un dia vaig intentar entrar al mercat i algú em va dir: ja estan aquí els turistes. Llavors vaig dir: ui, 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 on vaig anar? Llavors, clar, vaig dir: mare de Déu, ai, ai, ai. Dic: no es preocupi, és que només volíem aigua. Però no, sí, la qüestió és si fem tots un treball conjunt, i com diu ell, doncs aquests tipus de grups, si ens expliqueu què voleu, si hi ha una petita promoció, seria ideal, per exemple, que tant la Generalitat com l'Ajuntament siguin els primers en fer campanyes institucionals dient als guies de casa, els locals, perquè una eina de màrqueting que es fa servir ara per a la cosa dels guies turístics i per moltes altres coses, sobretot els que no són professionals, són locals. Si agafes un cotxe Uber estaràs conduït per una persona de Barcelona, o el taxista també és de Barcelona. Si agafes un Trip for Real et farà la visita una persona de Barcelona, la Mari Paz i jo també som de Barcelona. Si no sé què seràs, si vas a dinar a casa de tal, a sopar, soparàs a casa d'un barceloní. Bueno, el senyor Juanito de la Boqueria em sembla que més barceloní que ell no hi deu haver a ningú. Llavors, són coses que hem de fer, sí, nosaltres els reglats, els seriosos, els professionals, els que paguem impostos, els que seguim les normes, també som locals, també som de la ciutat, som els que podem tenir més relació amb els veïns, amb les institucions, amb les associacions del món del turisme, amb les associacions de... Llavors, jo el que demano és un gran pacte, un pacte que cregui per sobre de partits polítics, que quedi per sobre de normatives, que Barcelona presumeixi de la gent que està explicant Barcelona. I la regulació és necessària, però jo crec que tota aquesta gent oportunista que potser només ve aquí per fer diners i d'aquí 3 anys estan a Berlín i d'aquí 4 anys a la propera ciutat turística, si aquí veuen que els
que els que estan fent la feina ben feta doncs tenen una sèrie d'avantatges de promoció, que la ciutat s'enorgulleix dels que són bons, doncs potser aquesta gent començaran a dir, ostres, és que Barcelona no és un campi qui pugui. A Barcelona, si no fas la feina ben feta, hi ha una sèrie de problemes. Vostè parlava del guia que va al Carmel. L'altre dia una guia a la plaça Lesseps es va posar davant de l'entrada del 24 i va evitar que 60 coreans entressin al 24 fins que l'últim veí no hagués pujat al 24. Això va haver una guia que justament és de les dues associacions, perquè nosaltres compartim punts de vista, compartim guies, compartim la immensa majoria de les coses. Llavors això també és un problema bastant greu. L'utilització del 24 és una d'aquestes coses que estem fent al toque. Tots aquests que van en grups de radioguies coreans que pugen el 24, el guia va parlant i els veïns no tenen espai per pujar el 24. I això està començant a ser una tònica i acabarà sent un problema bastant gran. És veritat que el mirador de l'alcalde és un lloc on no hi havia cap mena de problemàtica, és un lloc que serveix molt bé perquè llocs on sí que estan saturats, si tregui saturació, és el millor mirador de la ciutat i cap de nosaltres estem entenent massa bé la situació que passa al mirador de l'alcalde. És un lloc on no hi ha massificació, no hi passen veïns, els 150 no he vist mai pujar ni baixar ningú d'aquell autobús a la parada del mirador de l'alcalde. O sigui, no sé per què ja és la parada, ara l'han mogut perquè no s'hi puguin parar els autocars, però bueno, no entenem la raó d'aquests canvis, però estamos trabajando en ello. Què més anava a dir? Doncs sí, nosaltres també som ferms defensors d'impulsar i potser de premiar a les empreses o a la gent o als grups que facin servir radioguies. Jo fa un mes, dos mesos, no, clar, és que el temps passa volant. Suposo que a final de temporada un dia estava davant de la catedral i hi havia quatre com a mínim grups de creueristes, tots anaven en radioguies i jo estava parlant per telèfon. I estava rodejada de grups turístics de mitjana de 30-35 persones. Però això és veritat, senyor Sosó, la majoria d'empreses sèries ja estan fent grups petits, perquè la majoria d'empreses sèries ja saben que s'ha de gestionar, la majoria de monuments de la ciutat ja no deixen que hi entrin grups de més de 25 o 30 persones, o sigui que moltes vegades ja hi ha un guia que t'està esperant en el lloc on arribes i ja fas una divisió en dos grups. Hi ha moltes coses que el sector ja estem fent. Potser el que hem de fer entre tots és una mica més de màrqueting, promocionar les bones pràctiques. No pot ser que l'empresa número 1 de guiatge, una de les empreses que més ocupa d'una manera més salvatge l'espai públic a Barcelona i el massifica, sigui una empresa que els seus guies només cobren la propina i no tota la propina. Llavors creiem que això és un problema bastant greu, que en el món del guiatge i en l'espai públic l'empresa que menys el respecte sigui la més valorada en una famosa web de turisme que vostès ja saben de quina estic parlant. Llavors, nosaltres el que abogem amb les nostres companyes és un pacte de ciutat, premiar les bones pràctiques i que tothom s'enorgulleixi de la gent de la ciutat, dels que treballem i estimem Barcelona, i com estem veient avui, les parts que estem d'acord són pràcticament el 99,9% i així ens anem bé, anem molt bé. Gràcies. Bueno, molt bé, un aplaudiment pels quatre, però per acabar d'arribar, Begoña, déu-n'hi-do, És veritat, això m'havia avisat el Joan, els guies turístics estan molt acostumats a parlar en públic, és veritat. No, ho heu fet molt bé. I els activistes veïnals també estan molt acostumats a parlar en públic, així que, bueno, aquí diguem... Sí, coses en comú, ha acabat dient la Begoña, no? Se me pot escapar alguna, però crec que pel que heu dit, i em corregiu, o si hi ha algú a la taula que no està d'acord, doncs ho dieu, però en principi identifiquem, identifiquem clarament una crida a les administracions, l'Ajuntament aquí ens sentim concernits,
Jo diria que s'estan fent coses, algunes veig que molt, molt malament valorades, però diguem que estem en ello i que crec que hi ha la capacitat de parlar amb vosaltres, no? Parlar amb els implicats, pot ajudar a encertar més amb les mesures. Però entenc que aquesta crida, hi ha com diferents factors o coses concretes que heu anat dient. El tema de l'ordenació, no? De treballar per la regulació del sector, per acabar amb l'intrusisme, el Joan Itxaso parlava fins i tot d'una identificació, o sigui, això jo diria que més o menys compartim els quatre? Sí, sí. Sí? Vale. El tema de la mobilitat, o sigui, de que la mobilitat dels autocars, la compatibilitat amb el transport públic, diguem més ciutadà, que òbviament fantàstic que els turistes el facin servir també, però això, no, el que diem, o sigui, el tema aquest de la massificació, quan el recurs està sobreexplotat ja deixa de ser un bon recurs de qualitat per tothom. Però en principi tema de mobilitat també, aparcaments, sí, això també estem d'acord, que ens hem de posar en això. El tema del número de persones per grup, crec que també ha sortit, poder el Joan no ho has esmentat específicament, però entenc que podria ser una, sí, podria ser una cosa a tenir en compte. I han sortit això, bueno, la qualitat de la feina també, a través, bueno, per exemple, la Begoña ara posava l'exemple de la ràdio Guies, la Maripaz parlava de la qualitat del que s'explica, no? Ja deies que he sentit unes coses, no?, que fan vergonya, pues, bueno, això també té a veure amb la qualitat i amb la sostenibilitat, no?, que també ha sigut un tema que ha sortit, la sostenibilitat de la ciutat, la sostenibilitat de l'activitat econòmica, no?, dintre d'aquest entorn urbà. Déu-n'hi-do, no? Joan, això ho heu de fer arribar a les administracions, no? Teniu... Vale. Aviam, ara, si us sembla, obriríem un moment el micro a la fila zero, aviam si algú té alguna cosa a afegir, alguna cosa a matisar, alguna cosa a comentar de les que no s'han... del que no hagi sortit. Però a mi, que, bueno, no sé, jo pensava que hi hauria una mica més de moguda, no? Però he estat tan d'acord que al final aquí, o si no se'ns adormirà, o sigui, hem de començar a ser una mica més beligerants, o si no, fila zero. Per aquí, no sé si tenim un micro de mà. Gràcies. Us presenteu, sisplau. Mira, crec que demanen que te posis de peu i que et giris per la càmera. Vinga, minuto de glòria. Hola, ja us... Sent? Sent? Sí. Hola, sóc l'Anna Maria Sangerí, sóc una guia de l'Àpid i vaja, molts de vosaltres em coneixeu, però avui parlo no solament com a guia, sinó com a veïna de la Sagrada Família. Llavors, vaja, un dels problemes que constatem en aquest entorn, com en molts altres de la ciutat, és el problema que tenim amb els aparcaments dels autocars. La major part de les persones amb les que jo he parlat, sembla que no és tant la direcció de l'associació que presideix el senyor Itxatxco, que és, bueno, és una part només naturalment dels veïns, troben i consideren que un dels fallos més grans que s'ha fet en aquest cas, en aquest barri, és haver desplaçat els autocars. Els autocars estaven parats, esperaven, com tots sabeu, doncs, en una plaça, desencotxàvem i amb l'altre desencotxàvem. Vam canviar, un any era una banda, l'altre any era l'altre, però sempre fèiem el mateix. Va arribar un moment, a més, que hi havia uns guàrdies que regulaven i ens feien marxar, de manera que no molestàvem gaire perquè en aquests dos jardins no hi viu ningú, en aquestes dues places no hi viu ningú. Donàvem la volta per la part interior de l'església, que tampoc hi viu ningú perquè està l'església. Llavors, els meus veïns, molts, clar, em coneixen i sempre em comenten això. Què ha passat? Qui se li ha ocorregut aquesta cosa tan bèstia que he fet? D'una petita taca d'oli, podríem dir, n'ha escampat per tot arreu. Què passa? Jo també ho entenc. Vull dir-te, jo quan camino pel meu barri i veig tanta gent amunt i avall, masses amunt, masses avall, hem extès el problema quatre carrers més avall i ara els estem extenent cada vegada més, anem ja cap a Lepanto, aviat anirem a Padilla i d'ells Sant Joan aviat caurà també. Vull dir, tot aquell barri està ple de gent que puja i baixa. Si com abans pugéssim i baixéssim en uns llocs que no molestàvem a ningú, això
crec jo que ajudaria molt a conciliar amb els veïns, perquè si no tindrien aquest problema de que és veritat, surts del carrer, aquella persona amb la iaia amb el cosset, que no s'atreveixen a sortir. Però és que és així. Jo crec que en aquest sentit, i la gent que he parlat, molts veïns, estan totalment en contra d'aquesta idea, que no sabem a qui se li va ocórrer, no? En un moment donat, fa uns anys. Llavors, els veïns estan molt contents amb el turisme, encara que sembli que no. Aquests dels pobres, aquests carrers que pugen i baixen, no. Però els altres sí. Per exemple, a la contrada de casa meva, ara construeixen un hotel que ha tingut molta polèmica. No podeu imaginar-vos la major part de la gent, només els que viuen al costat de l'hotel estan enfadats, però tots els altres, sobretot els que tenen tendes, tendes de barri, només pensen, Déu meu, que arribin els turistes. Perquè aquell tros de barri, el que diu ell, que això té raó, una mica més amunt ja, no exactament a la cantonada al voltant, no hi ha turisme, comencen a venir, però clar, si hi ha hotels al voltant, com a l'Hotel Aire, cada vegada aquella gent, les tendes guanyen en qualitat, tenen més clients, la gent entra i surt, hi ha més moviment. Vull dir que jo crec que en el fons és positiu. I el problema de l'aparcament dels autocars, això que no es deixen encotxar ni desencotxar enlloc, s'accent en molts altres llocs, no? Vull dir-te, per què el 24 va tan ple? Per què molts autobusos actualment de Barcelona estan, o metros, van plens? Per exemple, per què no es deixen aparcar a la catedral? Si no es deixen aparcar a la catedral, tens grups que estan en un hotel, com pot ser l'Evenia Rosselló, o en l'hotel Palmoral, o qualsevol d'aquests del centre, que l'agència et diu, per què agafarem un autocar per anar d'allà allà baix si no ens deixen aparcar a la catedral? Doncs ja aneu amb l'autobús. I llavors els autobusos que estem pagant tots, i a més són deficitaris, perquè tots compren la T10 i és deficitari, estem pagant tots el transport públic dels turistes que l'agafen, perquè ja et dic, no, amb la T10 realment és totalment deficitari el transport públic. Per què no ens deixen aparcar quan mai hem molestat a ningú? Hem encotxat i desencotxat sense molestar, però no hi havia prou guàrdia urbana per vigilar-ho, això és el que ens van dir una vegada. Amb la d'agents cívics d'aquests que tenim per tot arreu, podríem vigilar els 100.000 autocars de tot Espanya. Això és el que jo penso. Crec que un dels fallos més grans és aquesta mania que tenen amb no deixar d'encotxar i desencotxar els llocs on havíem fet sempre, i ara l'últim és el famós de Montjuïc, que ja això no ho entén ningú. Diuen que era perillós per al turista, ara sí que ho és. Ara n'enganxaran 3 o 4 i quan ja els havia enganxat se'n donaran compte de que és un perill terrible allò, perquè la gent travessa, no estan ben posats els pas de peatons i és un desastre, ja ho sabeu tots plegats. O sigui que jo crec que sí, i ja l'últim és la regulació, podríem dir, que diu ell. Nosaltres ja tenim una regulació. Si els guies oficials, si només poguéssim fer servir l'espai públic en aquest sentit, els guies oficials, com diu vostè, nosaltres tenim una regulació, la regulació que ens dona la Generalitat. Som els guies oficials de Catalunya, que aprenem no solament a explicar, sinó també a guiar les persones en un espai correcte, no? I el barri gòtic hauria de ser protegit, com està en moltes altres ciutats d'Espanya, hauria de ser vecín. Això no ho entendré mai, com el barri gòtic no és vecín. I ja m'he explicat massa, i ja he parlat massa l'altre, ho sento. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Alguna altra intervenció? Hola. Bé, jo em dic Josep Picazo, soc usuari professional de l'Espai Públic de Barcelona amb qualitat de guia i tinc un parell de comentaris a fer, principalment perquè avui es dona la coincidència de que hi ha el eventual responsable, que pot ser l'Ajuntament, i després unes entitats veïnals o uns representants que poden influir. Si tots estem d'acord amb que hi ha sobresaturació de l'espai públic en unes àrees determinades de Barcelona, com per exemple la Sagrada Família, com és que en les voreres d'accés a la Sagrada Família hi ha una proliferació terrible de terrasses que el que fan és estretar encara molt més el pas d'accés o de tornar? Perquè se segueix consentint que hi hagi tantes mantes per aquestes aceres que també el que fan és fer l'espai molt més estret? I després també jo, si de mi depengués, potser eliminaria amb la mesura del possible a la llarga tots els tenderetes, els xeringuitos que hi ha en els llocs de les façanes de la Sagrada Família, les façanes laterals, perquè també el que fan és estretar encara més l'espai. Segon comentari, fa referència al barri gòtic. Tots suposo que estem d'acord amb que el nivell de soroll
que pateix la ciutat de Barcelona és extrem. Nosaltres estem sotmesos en aquest nivell de soroll moltes hores al dia, i quan arribem al barri gòtic, a un lloc on teòricament hauria de ser un lloc de pau i un lloc tranquil, les agressions sonores són encara més importants, sobretot perquè hi ha els músics, que és molt agradable tenir música a molts racons de la ciutat, però jo no entenc per què tinc que sentir el músic quan estic a 500 metres, per què el músic ha estat tan amplificat. I jo tenia entès que, almenys fins fa relatiu temps, estava prohibit tocar amplificadament, i estava prohibida també la venda ambulant. Tots els músics venen els seus CDs, cosa que no tinc res en contra, però sí que m'agradaria que toquessin amb un volum on jo com a guia, tot i fent servir radioguies que les faig servir, hagués de competir amb el nivell de decibelis, no vull dir soroll perquè és música, amb el nivell de decibelis que produeixen els artistes de carrer. Gràcies. Moltes gràcies. Algú més de la fila zero? Bueno, si teniu, si no, diguem, no us obliguis. Hola. Res, home, és que realment hi ha milions de coses a tocar. Jo una primera, que per no entrar en detalls, perquè m'ha agradat la intervenció del Pepus ara, perquè es pateix molt, t'han explicat coses que això normalment a les reunions del Consell Municipal de Turisme no es veuen. El que viuen en el dia a dia els guies, que és un patir, diguem, no? O els xòfers, perquè sovint es queixen que se senten avassallados per les guàrdies urbanos. Però bueno, primer, ja sé que potser aquest no és el fòrum, però sí que hauríem de mirar d'aixecar una proposta d'aquí del tipus, si no necessitem dades objectives i certes, perquè estem especulant sempre. Afortunadament, el nostre regidor, els que estava aquest debat, ho heu vist, l'Agustí Colom, ens ha explicat com les dades que teníem eren molt estimades, que realment no hi ha un estudi seriós de la gent que hi ha. Jo fa anys que em dedico a aquesta professió, a Torrosa fa només un parell d'anys que hi has fet un bon camí, que has arribat al món del turisme perquè venia del Departament de Justícia, però és com un exemple. Nosaltres vam estar aquí molts anys, el senyor Rojas ho pot confirmar, Turisme de Barcelona, on dèiem, bueno, si a Barcelona hi ha 7, 8, 9, arribem 9 milions de turistes, no? I de cop i volta un bon dia van dir, hòstia, ara n'hi ha 18, no sé què. És que resulta que no havíem comptat els apartaments. I això ha passat, no? Doncs ara no sé les xifres exactes, però vull dir, imagineu-vos l'estimació, que la meitat dels turistes no els teníem comptats, no? Ara, amb una mica de sort, bueno, encara que volguéssim no us podem comptar perquè no sabem quants n'hi ha d'apartaments turístics il·legals, que és el que deia la Bego, els que estem ordenats doncs ja ens autoordenem, però aquí hi ha un problema amb les visites guiades, que és el que estem parlant avui, similar a el que passa amb els apartaments, que hi ha moltes visites que se desconoce quien las hace, però aquesta és la veritat, no? Llavors, Jo, suposo que el debat continuarà, però una de les propostes que pot sortir d'aquí, que les podem pujar al Consell Municipal de Turisme, és el que deia el Joan Inxasso. O sigui, a part de regulem l'activitat des de l'Ajuntament, tenim una habilitació que ens dona la Generalitat, i a part d'això l'Ajuntament necessita que els guies aquests coneguin la logística de la ciutat, com bellugar-se, on anar a aparcar, i farem unes proves, si voleu, de logística, per dir-ho així, de com bellugar-se a nivell de mobilitat, etc. I és un tema que em sembla que el Consell Municipal del Turisme, bueno, primer veure-ho, si ho vol, diguem, admetre, o com haig de dir, assumir-ho i posar-ho en pràctica. O sigui, tenim una proposta, bueno, demà en parlarem més, del Fred Bosch, del regidor, que vindrà demà per això, que ell va presentar també a no sé quin comitè disseny de l'Ajuntament que els grups fossin de màxim 30 persones. Això està aprovat per tots els grups polítics, menys un que s'opuso, pensava que era la de Ciudadanos, però un es va abstenir, l'altre es va oposar. És igual, però vull dir que hauríem de treballar en aquesta línia, que hi ha molts punts d'acord, no? A mi m'agradaria preguntar-vos, o no, per fer buscar algun punt de desacord, perquè si no se'ls farà molt avorrit. Ara parlaré, he parlat una mica a favor del Joan i Chasso, ara una mica en contra, i també teu. Per què? Perquè dèieu, ostres, jo ho he dit moltes vegades, el problema són els autocars.
Sí, i després dieu que és clar, resulta que agafen els turistes, agafen el servei públic i no deixen la possibilitat que hi pugin els veïns. I després surt algun guia heroic, com aquest que explicava a la plaça de Lesseps, aturant els turistes, no? L'heroi, el Superman de los guies. Bueno, llavors, clar, és que és... Jo diria que seria bo i saludable que admetem que el transport turístic, els autocars turístics, són un transport regulat, legal, servei públic també, que passa que uns, no només hi ha els de la TMB, i si fem fora els autocars turístics, que hi ha moltes vegades jo sento aquestes coses, llavors tota aquella gent haurà d'anar amb el 24, haurà de pujar, és que això serà molt pitjor, ho hem de valorar bé, hem de mirar els dos costats, no? Llavors... No sé, jo dic perquè reflexionem una mica al respecte. A veure, la taula, sí. Espera, el micro. Un moment, que parlem per ordre. La Maripaz ha començat, sí. Bueno, jo amb aquesta proposta molt bé feta, Joan, hi porto la solució que s'ha adoptat a d'altres països i que nosaltres mateixos hem adoptat a Barcelona. El que passa és que a vegades veiem més el que és negatiu del que és positiu. Per exemple, hi teníem un problema molt gros abans de regular l'entrada al Parkway de massificació d'autobusos al pàrquing. Ara que està regulat, això va com la seda. I sempre hi trobem plaça, perquè hi ha una reserva de plaça. Per què no, com a Portugal, on hi ha ciutats molt conflictives en quant a la circulació d'autocars, com Oporto, com Lisboa, els autocars turístics que van amb un guia habilitat porten una identificació al davant i tenen prioritat per desencotxar i encotxar a punts on hi ha una massificació d'arribada de turistes. I si, a més, es vol deixar que l'autocar que no porta un guia oficial tingui dret a fer un recorregut per la ciutat, perquè és lliure, que ho faci en un moment que no sigui el prime time, és repartir l'espai amb el temps. I això podria ser, diguem-ne, una possible manera de regular aquest trànsit dintre de la ciutat. El que sí que està comprovat és que el prohibir, el no deixar, no comporta més que fer un mal ús de lo que és l'espai turístic dintre de la ciutat. Això no costaria tant i seria una possible manera de controlar que un turista que es paga un servei d'un autocar privat pugui apropar-se d'aquest monument que vol veure. Per exemple, per nosaltres ara, a part del mirador de l'alcalde, hi ha un punt que fem servir constantment, que és el Museu Picasso. El Museu Picasso, i hem de parar, desencotxar i encotxar molt lluny del que és el Museu Picasso. Aleshores, clar, arrosseguem els turistes per carrers estrets, per voreres estretes, que senyor Itacho, estic totalment d'acord amb vostè, hem trobat la mateixa solució, però la descripció és diferent. Els guies habilitats hi portem una acreditació que tothom hauria de portar ben visible sempre que està treballant, i aleshores això és una manera de controlar que aquest espai no estigui envaït per gent que, bueno, que diguem que està fent servir el patrimoni per lucrar-se. Aleshores, aquesta, diguem-ne, mida de franges horàries i d'autocars amb guia habilitat, prime time, ben identificats, fent ús del recorregut de la ciutat, em sembla que podria ser una solució bastant lògica si posem fil a l'agulla. I per això pues, necessitem de l'ajut de l'Ajuntament de Barcelona. Per exemple, hi ha una ciutat aquí a Santander
i tenim contacte amb quantitat d'APIs fent part de Cefàpid, on la Guàrdia Urbana regula, controla que els autocars que deixen els seus clients al centre monumental de la ciutat són autocars que porten un guia habilitat. En allà és petit, sí, no fa falta posar cap cartell de hi ha un guia habilitat, perquè la Guàrdia Urbana ja coneix realment la gent que està treballant. Un cas diferent és Barcelona, on tenim, doncs no sé, 3.000 guies i gent que pot venir de fora i tenir dret a exercir la seva professió a la ciutat. Però podria ser, diguem-ne, elements que puguin ajudar a la millora del que és el turisme a Barcelona. És importantíssim. Jo crec que és que no m'imagino que no siguem capaços de poder gestionar la primera indústria, bueno, la primera activitat que porta riquesa a la ciutat. Hem de ser capaços i tenim mitjans per fer-ho. Només hi queda posar el punt, posada d'acord, solucions hi han d'haver. Vull dir, hi ha exemples, només jo crec que és per la nostra part una falta de voluntat. I estic també, senyor Itxaso, d'acord amb vostè que els guies no s'haurien d'aturar a fer cap explicació en el recorregut des de la Diagonal i la plaça de la Hispanitat fins al monument. Estic totalment d'acord perquè en aquest moment, ara tampoc no crec que hi hagi hagut algun veí de la Sagrada Família que no hagi pogut entrar a casa seva, segur que tots han pogut entrar a casa seva. Sí, home, és una manera d'exagerar. Vull dir, jo entenc que és una molèstia tenir tants turistes, però també hi porten riquesa a la ciutat. O sigui, ens hem d'entendre i no hauríem de deixar anar, diguem-ne, malentesos i problemes i actituds beligerants entre els veïns de la Sagrada Família, que tenen un supermacro monument al costat seu i que d'alguna manera també s'han pogut aprofitar de que són veïns de la Sagrada Família i els turistes que estan pagant la Sagrada Família. O sigui que crec que és la nostra feina i és la nostra funció arribar a un enteniment, arribar a una benentesa i arribar a solucionar aquest conflicte. És que no són cap cosa que no es puguin solucionar amb una molt bona voluntat. D'acord, no només amb bona voluntat, sinó també amb coneixement tècnic. També sí que és cert que surten moltes propostes concretes, però també sí que és cert que quan toques una peça has de mirar tot el que estàs modificant, vull dir, i aquí estàs afectant, i dèiem que la ciutat és un espai de diguem, on cal conciliar drets, cal conciliar interessos, i aquí estem parlant de guies i espai públic, però restauració, comerç, vull dir, hi ha molts agents, no?, amb aquesta conciliació. De vegades no es tracta, o sigui, molts cops no arribem a bones solucions, però de vegades és que les solucions perfectes també són molt difícils perquè hi ha moltes coses a considerar. Hem dit que comencessin a, i jo veig que la cosa se va com escalfant, a l'Itxaso tenia la paraula i ja veig que la sala comença a demanar paraules. Joan, sisplau. Jo breument, per una mica per al·lusions. A veure, sobre el tema dels autocars, a veure, això és una mesura que va prendre l'Ajuntament i que nosaltres li vam donar suport, però a la vegada li vam dir a l'Ajuntament dues o tres coses. Un, havia d'ampliar totes les voreres que van des de la Diagonal al Temple. Sí, sí. Dos, quina era l'altra? Ara no me'n recordo, però bueno, ja em vindrà. Però anava, sí, bueno, eso, i netejar-la, sí, o sigui, que era així tant. Clar, què ha passat? Ha passat que ja un any o dos després de prendre la decisió i posar-la en marxa, van ampliar els xafrans. No tots, i els xafrans.
A l'any 2014 nosaltres ja vam començar a discutir amb l'Ajuntament a baixar les terrasses a la calçada. A veure, hem d'anar a una mesura que van proposar ells, va dir, bueno, no perdem res, provem-lo, com que era una actuació teòricament provisional, i va dir, bé, tirem en marxa ja. Des d'ençà fins aquí encara no funciona la norma perquè no està aprovada. No, aleshores el que van fer per una mica, perquè a més nosaltres estàvem emprenyadíssims per cobrir una mica l'expedient, és fer una prova pilot, perquè així no calia esperar l'aprovació definitiva de que és el pla especial de terrasses dels entorns de la Sagrada Família, que encara no està aprovat. S'han aprovat dos plans especials que anaven paral·lels amb ell, Poble Nou i Enric Granados, però el de la Sagrada Família no sé què passa, que sempre que s'han de prendre mesures de la Sagrada Família costa molt, no sé per què. El tema de voreres, ja contesto amb aquest senyor, està aprovat, a veure, està políticament, està pactat, i s'ha d'estendre al carrer Sardenya, és a dir, en el carrer, bueno, s'ha de consolidar el carrer Marina, que acabaran de definir el tipus de terrassa que es posarà, perquè i s'aplicarà teòricament, es vol que s'apliqui a partir de la primavera d'aquest any, però no s'ha fet. Comporta també en el carrer Mallorca, que té una vorera bastant estreta, que no n'hi hagi terrasses, ni cap ni una, i en el carrer Provença, que per comptes de dues fileres, que ara n'hi ha la majoria de bars, n'hi ha només una. El carrer Provença té una amplada bastant més gran. A veure, sobre el tema que no sé qui l'ha dit, si l'acompanya, per entrar una mica en polèmica. Jo, una mica sobre el tema de la riquesa i el turisme, jo penso que a nivell de ciutat, bueno, jo penso que s'hauria de fer una anàlisi molt més profunda, perquè comporta moltes coses, també no és només riquesa, sinó precarietat, condicions laborals molt poc desitjables. Però en el cas del barri de Sagrada Família jo ho tinc molt clar, és a dir, el que deixa el turisme no és gran cosa, i sento dir-ho així, perquè la majoria dels turistes que venen al barri o que passen pel barri, la visita tipus és, vinc 45 minuts, una hora com a molt, faig el vol, faig tota la tornada en grups de 50 o si pot ser de 25, millor, i me'n vaig. I normalment en el barri no entro, a no ser que vagi a fer un pis amb una botiga de souvenirs que n'hi ha molt maca al carrer Mallorca, perquè com que aquests no entren al temple i allí sí que n'hi ha lavabos, però a fora no, i aprofiten per això. Això és el 70% dels turistes que venen a la Sagrada Família, i l'altre no és que es quedi molt més. Per què? Perquè tampoc n'hi ha hagut una informació molt intensiva per part de l'Ajuntament, una promoció de dir, oi, la ruta del mercat, la ruta de no sé què, no n'hi ha hagut. I aleshores, bueno, i és el que hem dit, i en això amb la veïna que he parlat també coincidim, fora d'una T que n'hi ha, que és l'entorn del temple Marina i Sardenya, fora d'això, el turisme, bueno, sí que n'hi ha una mica més, la vinga, ho ha dit. Bueno, i jo penso que també ja va bé, que tampoc s'hagi estès almenys el model modificat. El que haurien de fer és estendre el model pacificat, no el massificat. Un moment, que no té el micro. I després, finalment, no sé, hem dit, haurien d'agradir que els turistes paguen el temple. Bueno, jo sobre aquest tema, sobre el tema del temple, tinc una opinió que, a veure, jo sobre el monument que estan fent, no sé si algú ha dit és que l'han volgut parar i tal, nosaltres no som mateixos.
però sí que som molt crítics amb el temple, perquè s'estan aprofitant, i no és que em sembli malament, d'un fenomen d'explotació turística per desenvolupar una activitat lucrativa, però amagats en una entitat social que no paga impostos, que a més es creu que el seu regne no és d'aquest món i que per això sí, i que per això no li fa falta llicència d'obres perquè en Gaudí fa 130 anys ja va dir a l'Ajuntament de no sé què, perquè no vol cap supervisió per cap organisme, i clar, i nosaltres som una associació de veïns laica, però que respectem totalment els pensaments religiosos de la gent, i que, però el que no som és una gent que pensem que aquesta gent ha de tenir uns privilegis com històricament ha disfrutat i segueix disfrutant. I aleshores creiem que la Sagrada Família ha de, jo no sé, ara no entrarem en la fórmula, però ha de contribuir i ser corresponsable amb l'entorn que està, que és el barri i la ciutat. Moltes gràcies. Aviam, tinc aquí el Joan Balanyac que m'ha demanat una primera paraula ja, dos, tres. 4, 5, ja estem, ja està, la cosa s'està desatant. Aviam, Joan, sisplau. Jo també soc veí de la Sagrada Família. Per tant, ho vull dir, vulguem o no vulguem, potser centrarem molt del debat en l'entorn de la Sagrada Família, però també és lògic, no? Deixa de ser un lloc en què es configuren moltes problemes, o la majoria dels problemes que tenim a la ciutat envoltant del turisme, no? La companya ha dit, aquí se li va acudir la famosa idea de desplaçar els autocars del costat del temple, jo diria els veïns i veïnes. Els veïns i veïnes des del 2000, en tot cas, vull dir, això és una realitat en què les percepcions, tenim percepcions diferents, i en funció d'aquestes percepcions, lògicament, fem les valoracions i les anàlisis corresponents, no? Jo diria que des del 2000-2002 els veïns i veïnes van començar a mobilitzar-se, perquè els problemes que originaven els autocars a l'aparcar al voltant del temple, exactament, encotxaven i s'encotxaven al Cadó Marina, desencotxaven i encotxaven al Cadó Sardenya. No? La realitat és que la realitat de tots els problemes és el concepte de la massificació. El que en un inici no generava cap tipus de problemes, quan el número d'autocars va començar a créixer, el programa estava, i sobretot en els períodes més puntuals, més estacionals, en què els autocars es despassaven i se situaven per tot al voltant del temple, no? Al carrer de València, en doble fila, jo visco a Provença-Nàpols, se m'aparcaven davant de casa meva, amb els motors engegats, al carrer de Sicília en doble direcció, i al carrer d'Ocelló, senzillament era un gran aparcament d'autocars més enllà del voltant del temple, en el que originava problemes sobre la mobilitat, problemes de soroll, problemes de contaminació, en la que els veïns i veïnes es van mobilitzar, es van manifestar, perquè ens sentíem desplaçats del que era el nostre centre. El temple de la Família, més enllà del temple, és el centre del barri, en la que on tenim dues places, les úniques, pràcticament les úniques places del temple, del barri, en la que abans i ara, qualsevol persona que passés i no veurà veïns. No veurà veïns perquè han sigut desplaçats. Doncs a partir d'aquí, lògicament, els que juguen a petanca i tot. Sí, però tenen un petit acotament, un petit acotament. Sí, sí, però si tu mires el que és la mateixa plaça, el número de bicicletes aparcades de visitants, el número d'això, i evidentment el fet de que ara aparquin o no aparquin, lògicament ha comportat una descongestió important, no? Però aquest va ser l'origen, no? I llavors el que planteja, lògicament, els efectes de l'aparcament actual ha comportat problemes col·laterals, i això és la dualitat. Això és la dualitat. En tot cas, el problema és la gestió de la mobilitat. La gestió de mobilitat total fora de la forma integrada a nivell de tota la ciutat de Barcelona, a la qual no genera aquest tipus de problemàtiques, però
després el que diu la intervenció del Joan, i és una reflexió important perquè és una realitat, no? No tothom es diu amb autocars, lògicament, vull dir, seria una minoria de visitants i visitants. Això va comportar, lògicament, una, sobretot a la temporada d'estiu, el metro de la Sagrada Família és la segona estació amb més usuaris de la ciutat. Això comporta, sobretot a l'estiu, problemes. Però les andanes estan plenes, els metros estan plens, en la que compartim els visitants que tenen ritmes diferents, lògicament, amb els usuaris de la ciutat de Barcelona que utilitzem el metro per desplaçar-nos a la feina o a qualsevol lloc de la ciutat. Això genera conflictes, genera conflictes. La saturació, la massificació genera conflictes. Nosaltres, evidentment, considerem que la gestió de la mobilitat passaria un punt, que és un tema complex, no? De tal forma que complex en el sentit de que som més partidaris de que no arribin a peu de monument els autocars per als problemes de mobilitat i contaminació atmosfèrica que comporta, lògicament, però a la vegada tenim el problema que si són usuaris de transport públic, lògicament també generen. Vull dir, és un punt complex a la qual és difícil trobar solucions senzilles i simples. I doncs vol dir que es tindria que fer una mirada global a la qual buscar solucions, tot i que jo entenc que és molt complicat a la mesura que va creixent el número de visitants, no? Després, el tema de terrasses, ja ho ha dit, sí, vull dir, nosaltres estem defensant, lògicament, un dels factors que necessita l'ordenança, que tingui la capacitat, lògicament, de que les terrasses s'adequin a les necessitats i les demandes de l'espai públic. No únicament en el tema d'entorn de la Sagrada Família, lògicament, que sí que és cert que les terrasses fan de tap, però a uns altres indrets de la ciutat. Per què? Perquè l'afluència, els usos de l'espai públic són molt dinàmics i això vol dir que en un determinat on hi ha una via de terrasses i generava lògicament un espai d'usuaris, de veïns i veïnes de la ciutat de Barcelona, ara en la quantitat d'afluència de turistes sí que genera aquest tipus de problemàtica a tot l'entorn. Estem defensant lògicament una ordenança que té aquesta capacitat de flexibilització, però en determinat que tingui aquesta capacitat de reduir el número de terrasses en funció dels diferents usos que hi ha a la ciutat. I sobre el tema de la riquesa, ja ho ha comentat el Joan, evidentment això és un tema a debatre, vull dir, crec que el tema de la riquesa, la qüestió es tracta és qui es beneficia de la riquesa, la ciutat en si, o senzillament aquells que es dediquen a l'activitat econòmica hotelera, no? o turística. Aquesta activitat genera costos, i els costos els repercuteix sobre la ciutat. En el cas dels llocs de gran afluència, com el lloc del Temple de la Família, ha comportat agents cívics, comporta més increment de la seguretat, lògicament, però aquests costos no el paguen la indústria turística, o estem pagant la ciutat de Barcelona com a tal, i aquí genera, o sigui, és una activitat que genera molts costos, els quals aquests costos no repercuteixen directament a la indústria turística i ho estem pagant a la ciutat. A part de que en aquests costos també hem de situar les problemàtiques que genera. Genera, lògicament, les problemàtiques en funció de la manca d'actuació per part de l'Ajuntament. Ja hem situat el tema dels allotjaments turístics, no? Un dels grans programes de la ciutat de Barcelona, en la que ha comportat, vull dir, ha situat el barri gòtic en un altre context, no? Però vull dir, el barri gòtic, ja ho he dit jo abans en la meva intervenció, més de 50% són residents temporals. En un barri, lògicament, que formava part de l'est de la ciutat de Barcelona, i això ha comportat, lògicament, expulsió de veïns i veïnes. I una de les problemàtiques associades, i ja dic aquí com a veí de la família, més enllà del carrer Marina Cerdanya, jo visc a Provença, a Nàpols, és que els circuits de desplaçament cap al temple cada vegada són més amplis. Vull dir, on visco jo és el circuit de desplaçament de la gent que arriba en metro cap al temple, no? Doncs això que ha comportat progressivament la separació del comerç de proximitat per la instauració majoritària d'activitat econòmica lligada a la restauració. I això és progressiu, perquè l'Ajuntament és lent, lògicament, i no ha comportat un pla d'usos d'establiment de lliure de restauració en la qual determini el número màxim d'aquest tipus d'activitat econòmica. I això comporta, lògicament, sorolls, comporta ocupació de l'espai públic, comporta aquest tipus de costos associats. Per tant, el tema de la riquesa és un concepte molt ampli, el qual es tindria que aprofundir i molt a debatre.
una situació complexa, solucions complexes. Aviam, 5 paraules i, si us sembla bé, les donem seguides i així des, i després, bueno, si cal, bueno, que no sé si són preguntes o són... Començàvem per allà, eh? Jo per al·lusió es podria contestar-li perquè estàvem en aquest tema dels autocars. Sí, jo crec que com que tots parlarem més o menys del mateix, continuarem sentint-te al·ludida, ¿vale? Però comencem per ella, que ha demanat la paraula fa molta estona. I anem passant això, fem el 5 i recollim, bueno, els comentaris o el que sigui. Hi ha una sisena paraula demanada, per ara no agafem més, eh? Sisplau, us presenteu. Sí, bona tarda, jo em dic Núria Bargalló i sóc guia. I hi ha moltes coses, no? Però hi ha una cosa per mi principal que segurament que estareu tots d'acord i és qüestió de temps, però ja que és qüestió de temps, doncs fem-ho ja, digo jo. De què estic parlant? De la peatonalització del Marina i Sardenya. Potser no hi estareu d'acord, eh? Jo en soc 100%, bueno, per aquí veig que sí. És necessari, és necessari. El cap de setmana que està tancat Marina, no goses a ficar a la cera i dius, oi, sí que puc passar, no? I és una tranquil·litat perquè saps que no t'atropellaran i que no tindràs cap problema de res, no? Algú em dirà, no, és pitjor. Doncs bé, si no ho fem ara, passarà d'aquí 2 anys, 3 anys, 5 anys, 10 anys, però ha de passar. Per què deien? És que, esclar, abans fèiem això, és que ara és impossible fer allò que fèiem abans, perquè hi ha tanta gent, ja ho sabem, no cal que ho torni a dir, no? És evident. Una altra cosa, a vegades s'ha parlat de fer, potser és una cosa també impossible, però potser amb el temps es pot fer, no?, amb companys. Per què no fem un? Perquè no fem. Es pot fer un pàrquing d'autocars a sota de la plaça de la Sagrada Família o a sota de la plaça de Gaudí? Pregunto. És impossible? Si parlem de diners, em sembla que és una qüestió a part, perquè els veïns i veïnes del barri, si és una qüestió tècnica, d'acord, però si parlem de diners, els veïns del barri, vamos, em sembla que estarien encantats de la vida. O no, potser estic equivocada. Després ho parlem, si us sembla, si els hi sembla. Es paren els turistes quan pugem des de Diagonal. És que no podem no parar. És impossible, perquè els semàfors ens paren. Tenim la meitat de grup aquí, la meitat de grup allà. Resulta que, evidentment, no, el tràfic està prioritzant els cotxes, no els peatons. Veritat? Aquest és un altre problema que potser es podria posar sobre la taula i de dir, en aquesta zona és possible donar un temps que pugi un grup i que pugui passar aquest grup de 30 persones? Poso també sobre la taula, no sé si és possible o no és possible. Plaça Catalunya, problema grandiós, i esperem-nos perquè encara serà molt pitjor, perquè cada vegada hi ha més gent, és que és normal, cada vegada ve més gent i vindrà més gent, a no ser que passi alguna cosa molt gros, perdó, no vull tocar fusta, però és així. Tu deies a Costa Rica, a Machu Picchu, és que és a tot el món, està creixent el turisme d'una manera brutal, i llavors poden preparar, és que és veritat, és així. Com ho poden fer a Plaça Catalunya? Es poden ficar, baixar i pujar, no?, desencotxar amb bateria, pregunto, també és una proposta, amb bateria a la part central, Fontanella, Pelai, a les hores que són d'afluència màxima, no tenir càrrega-descàrrega i tenir places d'autocars, i si convé, doncs que paguin, evidentment, esclar que sí. No? Moltes altres coses, però l'última ja, no? És que els turistes no ens arriben els diners aquí. Això potser ens ho pensem, jo crec que ens ho pensem, hi ha molta gent que diu que aquí no arriben els diners, però resulta que aquí la majoria que hi som estem treballant pel turisme, i llavors anem i comprem, i ens canviem el cotxe, i anem a prendre alguna cosa, i llavors també parlem, doncs, dels taxistes, etc, etc, etc. Potser el turista directament no va a aquella botiga que diem allà al barri, no, no hi va, però jo sí que hi vaig, hi va la Bego, hi va la Virginia, hi anem perquè hi anem, no? Llavors una miqueta també aquesta reflexió de que, vamos, que sí que arriben els diners, podrien arribar més i tant, i que moltes vegades ve gent de fora i diu, ostres, quina enveja, a mi m'encantaria tenir aquesta quantitat de gent que teniu a Barcelona. No us ho han dit mai, això? No? Bueno, moltes gràcies, eh? He deixat uns quants temes sobre la taula. Molt bé, molts, són molt interessants. Cap aquí, ara venim a primera fila, el Carles
I la companya Pit. Sí, però ella provem primer aquells i després sí. O sigui, fem un, dos, el Joan Sepantón, i aquella, ella i ella, o sigui un setè. Va. Doncs bé, doncs moltes gràcies, sobretot perquè la vostra presència, penso que és molt interessant escoltar-nos, i tal com deies, el d'abundar amb la riquesa, i enllaçant amb el que deia la Núria, hi ha un tema que és el tema de les comptes satèl·lits del turisme, que sí que és cert que no van directes a la butxaca de la gent que viu, però pensa que quan jo miro la sala, penso que els meus companys, que tenen una retenció sobre les seves rentes important, que paguen la majoria autònoms o que cotitzen la Seguretat Social, i aquests diners reverteixen amb ajuda a la dependència, reverteixen amb les pensions que cobren els veïns de Sagrada Família o que cobra qualsevol altre, no només aquests veïns en concret, no? Però repercuteixen amb la riquesa de la ciutat. És més, el que tingui un fill dissenyador gràfic, resulta que, com que els restaurants estan obligats a fer les cartes doncs, amb molta fotografia, doncs allò que cobra el dissenyador gràfic està vinculat a que el turisme requereix, doncs, o el que ven el gelat o el que ven el que sigui. O sigui que les comptes satèl·lit del turisme aporta una riquesa important, indirecta, però molt important, i que penso que s'ha de tenir en compte. Per tant, quan nosaltres ocupem les voreres de Sagrada Família i passa un veí i ens increpa d'una forma que està, jo diria, fora de lloc, doncs a vegades és una mica trist i dolorós, no? Pues, home, jo és que, home, potser la frase no és afortunada, no? Però el que jo pago, li està pagant la seva pensió, almenys una mica de respecte, diguéssim, no? Que ens tenim mútuament, eh? Evidentment no discutem mai, i menys en públic, no? Però penso que no és cert que la riquesa no arribi, la riquesa arriba a la ciutat. El que passa és que arriba pel camí directe, però penseu que hi ha el tema de la taxa turística que estem treballant, o sigui, estem fa temps que venim demanant que aquesta taxa no sigui només per desenvolupar turisme o la promoció turística, sinó que aquesta diners que paga un turista doncs vagi directe doncs a l'ajuda a la dependència, de manera que la ciutat vegi amb bons ulls que vinguin els turistes i ocupin el seu espai, perquè gràcies a això doncs la meva mare doncs té una ajuda que li permet doncs sobreviure. Aquesta seria una mica la idea, no vull extendre'm perquè ja només parlo. Sí, no, sisplau, al·lusions. No, quan abans he dit no sé qui era, sí que ho sé perquè jo sóc guia fa molts anys i he participat en totes les reunions a través de l'APIT perquè sóc de la Junta, en l'Ajuntament fa, bueno, des dels anys 90 que estem discutint d'aquest problema de la Sagrada Família. I llavors, a l'època de l'Olimpiada hi va haver problemes, van començar llavors, a l'any 92. O sigui, jo sé perfectament qui va ser el que va forçar-ho i jo només vull fer una reflexió. De què ens ha servit? Qui aparca ara? No hi ha autocars aparcant i no donen la volta a la Mansana, que n'hi ha 15, hem comptat molts dies a l'estiu, donant la volta a la Mansana i aparcant a cada banda el bus turístic. Hem guanyat el bus turístic, que això els veïns estan super enfadats, i això ho sabeu vosaltres, els que viviu allà. O sigui, han tret els autobusos discrecionals i han posat el bus turístic. Llavors tenim el bus turístic donant la volta, que ja et dic, ho hem comptat perquè nosaltres hem fet uns càlculs que es va demanar a l'Ajuntament fa uns anys, primera perquè calculéssim els minuts que encotxàvem i desencotxàvem, això va fer-ho l'Àpid perquè l'Ajuntament els va demanar, va ser un treball que va ser fet en aquella època precisament, eren molt pocs minuts. En aquella època encara els autocars podien contaminar, ara tenen una llei europea que els autocars no poden contaminar, tenen uns aparells especials que tenen que posar, si no, no poden circular, i llavors ara en aquest moment tenim, per una banda, els busos turístics que van donant voltes constantment, ja et dic, aquest estiu vaig, un parell de dies vaig comptar-ho jo perquè visc allà, ja et dic, i de vegades jo passejo el gos, passejo pel jardí aquell, jo sé que hi vaig, jo sé que ho faig servir, la meva filla molts anys va jugar al jardinet allà, que jo la veia i li deia adéu quan pujava i baixava l'autocar, i 15 autocars que s'enganxaven un darrere l'altre donant la volta. O sigui, ara tenim el bus turístic al voltant, i després tenim tota la colla de gent que puja i baixa i que molestem també a les pobres que viuen allà a la Diagonal, perquè clar, si molestem a la placeta de la Sagrada Família d'una banda i de l'altra, els pobres que viuen en aquell triàngul allà a baix de la Diagonal també estan servits, els hi hem fotut la brutícia cap avall, no? Hem extès, com he dit abans, més el que volia dir, la taca d'oli en un lloc molt més gran, i jo continuo pensant que una de les solucions, i que tothom estaríem supercontents, ja no hi hauria problema d'ampliar voreres ni mandangues, és encotxar i desencotxar, com sempre, regulat. Perquè en aquella època, en el 2002, ens van dir és que no hi ha prou personal.
la de personal que estem pagant, sabeu el que és el que cobren els agents cívics i el que estem pagant i la d'agents cívics que hi ha, que podrien regular precisament perfectament l'encotxar i desencotxar ràpid, fora, com fan a Plaça Catalunya, per exemple. A Plaça Catalunya fins i tot hi ha aquests que estan pagant multes a través del seu treball i que són els que fan moure. A Plaça Catalunya és molt més petit l'espai que tenim que no la Sagrada Família i allà funciona. Ja està molt ple, no hi ha prou espai, però funciona. Jo penso que us ho hauríeu que repensar. De rectificar és de sàvios. I us ho juro que la majoria dels veïns de la Sagrada Família, que en aquell moment van anar a queixar-se, ara aplaudirien de que tornéssim a intentar fer com estava abans. Gràcies. Gràcies a tu. No, a Josep Anton, mira, sisplau. Li toca amb ell. Hola, Josep Anton Rojas, de Turisme de Barcelona. Jo crec que quan es va prendre aquesta mesura, crec que va ser el 2011, no hi havia el número d'autocars que tenim avui en dia. És a dir, si ara tornéssim a fer encotxar les façanes al davant, estaríem parlant d'un caos realment. Perquè ja en aquella època el comptatge ja venia a ser uns 250-300 autocars al dia. El que passa és que estic d'acord amb l'Itxaso, amb què hauria d'haver anat acompanyat de a grans problemes, grans solucions. És a dir, amb unes mesures de pacificació del trànsit amb aquests carrers que pugen i baixen, amb eixamplament de voreres o fins i tot peatonalització d'aquests carrers. Ja. Això segur. Ara penseu, estic d'acord amb el que deia la Núria, de que això va a més. És el turisme a nivell mundial seguirà creixent, i especialment el turisme urbà. I ja no dic, com va dir l'altre dia, l'Itxaso ens va fer veure molt ben vist, quan s'hagi acabat el temple de la Sagrada Família, això serà un Fàtima o un Vaticano II, és a dir, anirà a més el tema. Per tant, o prenem les grans decisions a nivell de tota la ciutat, no només de Sagrada Família, per parar el cop o per parar l'impacte del turisme que ens visita, o doncs estarem generant conflictes amb els veïns. I jo també penso que hi ha una certa contradicció amb això que deia Itxaso, de limitar el número de turistes per guia a 30-35. Jo crec que hi ha un... Bueno, 25-30, pues más a mi favor, perquè és que en molts casos aquell grup de 50 persones l'hauràs de dividir en dos autocars, estaràs duplicant el número d'autocars que arribarà a la zona de la seva família. Bueno, però l'autocar que està fent la visita a la ciutat i que hagi d'arribar... Que semblem gallinero ja. Calma. Estarem parlant del doble d'autocar, és a dir... Però en molts casos i amb creuers estaria passant que estaries augmentant el número de vehicles, això també tinguem en compte, que és una certa contradicció. Ara contestem a tot, és que si no el temps se'ns acaba. Ja hi ha aquesta paraula i dos més, la Maite i aquest senyor d'allà mig. Hola, soc Irina Brotescu, guia. Igual el que hi ha massa veïns de la Sagrada Família, eh? A veure, aixecarem la mà que no som veïns de la Sagrada Família. Una cosa molt curta que sembla menor, però jo crec que molesta molt. En una ciutat que estem contents de tenir 30 milions de turistes a l'any, no tenim lavabos públics. És una cosa que no he vist en cap ciutat europea. L'Ajuntament, sisplau, lavabos. Em teníem aquí, sí, la Maite. Sònia, no Maite. No, Sònia, diferent. Bueno, sí, sóc guia també de Barcelona, aquest buró, i era una mica enlaçant amb lo dels autocars, perquè sobretot a veure en la taula i la part de l'Ajuntament, que tenim molts problemes amb els autocars. Els autocars mouen molta gent, jo crec que és molt important, i no potenciar doncs, el bus turístic o els mitjans de transport urbans. M'he trobat ja amb la policia aquest any, inclús fa dues setmanes només, dient-me doncs, que deixem els autocars a fora de la ciutat, i que la gent agafi el transport públic o el bus turístic. Si volen fer una visita a ciutat, que agafin el bus turístic. O sigui, parar-me a lo que és a l'autocar, estic fent una explicació davant de la casa Batlló, i fer obrir la porta i per dir-me que no puc explicar, que tinc que explicar que vagin amb el bus turístic. O sigui,
ja que conscienciar la policia, a la Guàrdia Urbana, coses d'aquestes, volen treure'ns autocars, diuen que no passem per aquí, per allà, però si som el que més menys contaminem, el bus turístic, i el bus privat. I clar, a vegades és la reflexió que no vaig dir amb un policia a Plaça Catalunya. Bueno, si només que agafem el bus urbà, això és un gasto tremendo, perquè llavors qui paga a tant funcionari? Per què ens estem intentant esborrar la indústria privada, que és la que dona diners? I per què tenim que, llavors, aquí qui pagarà tant funcionari? Sí que és veritat que creem, fem diners, però no només els del sector turisme ens estem guanyant diners amb el que és el turisme, tothom. La restauració, el menjar que comporta, la carn, la llet, tot, o sigui, el turisme mou molta cosa, no només nosaltres. O sigui, el que ha dit el Carles, que paguem les nostres taxes, és veritat, ajudem molt, tots nosaltres, però tothom. O sigui, el turisme és molt important i no només els que estem treballant directament amb el turista. O sigui, és tot. I, bueno, per mi ha sigut una cosa bastant important això de la, bueno, crec, del moviment dels autocars. O sigui, a veure si es pot conscienciar a la Guàrdia Urbana de que és molt millor moure's la gent amb l'autocar, que no ens posin tantes barreres, que no ens deixen parar a cap lloc, i que inclús ara ni en deixen explicar quasi davant de la casa vaig jo amb autocar. O sigui, amb autocar. Bueno, portem un llistat per l'Ajuntament que no s'acaba. Espera, el micro cap allà. Ah. Sí, no, una cosa curta. És el problema dels bicicletes. El Gòtic i el Born, que ningú controla. L'altre dia quatre grups a la plaça Sant Jaume, un en cada costat, un al mig, 20 persones en cada grup, i ningú diu res. La Guàrdia Urbana davant de l'Ajuntament i res. I vaig a preguntar a qui no controla i diuen, ja hem dit, i saben. Saben, però no fan res, no? Entren als carretors i pugen a la bicicleta i segueixen. I no hi ha ningú control, I crec que això és molt important. Aquest tema encara no havia sortit. Última paraula, que està aquí demanada, i després donarem a la taula un moment de comentaris o respostes, si algú vol, perquè ja, diguem. Hola, soc i oficial de turisme, visc a Barcelona, al barri de Sant Andreu del Palmar, a una mansana de la Casa Bloc, i puc assegurar que allà no he vist mai cap turista. Per tant, quan parlem de massificació de turisme a Barcelona, quan parlem que els veïns no poden viure a la ciutat, però els turistes no soc jo. Només un parell de coses perquè no volia ser reiteratiu, i una companya ha dit una cosa bastant interessant. Un dels problemes que té Barcelona és que la placeta no es deixa veure el duro. Nosaltres sempre hem anat a la placeta quan tindríem que anar bé anat al duro. I l'altre problema que hi ha és que si parlem de Barcelona turística, està tot molt expandit. Aquí no hi ha un down-down per anar al turisme. Per tant, la gent s'ha de moure d'un costat a l'altre i sempre hem tingut aquest problema. La ciutat de Barcelona no té un centre d'acollida de visitants com pugui tenir Agda, on pots desenvolupar, on poden anar al bany, moltíssimes gràcies, on poden fer petites congres, bla, bla, bla. Llavors nosaltres estem sotmesos a les indicacions de l'Ajuntament de Barcelona, del funcionari de torn, que pensa que Ramon Baraguer ja no hi pagarem, que fa anys pagàvem el Passeig de Gràcia, que fa anys pagàvem davant de la Sagrada Família, bla, bla, bla. Llavors nosaltres estem sempre pendents de què l'Ajuntament de Barcelona ens deixa per enfutxar i per desenfutxar. Jo trobo que és un crim per una persona de 70 anys que vulgui anar al Museu Picasso que hagi de parar a Via de Lletan. És que és un crim. Ara em trobo també, aquí pujant un fruit, que ja ho han dit els meus companys, que és bàsicament l'únic lloc on hi ha un baix públic que a sobre fa de baixada, que hi ha parant al costat de Miradors de l'Arcada, la gent ja queda.
Per tant, no hi ha una col·laboració, o no trobo jo que hi hagi una col·laboració en quant a el cotxe i desencotxar. La plaça de Catalunya, la plaça de Catalunya que sota té una parada de metro i té una parada de tren. No hi ha cap pany públic. Ordre, ordre. No hi ha banys públics, això és veritat. Aviam, taula, voleu, algú vol fer alguna... Sí, Maripar, vinga. És normal que tingui conflictes en una ciutat com a Barcelona, que té una densitat de població de les més altes que hi ha al món. Eh? Se sent ara? Aleshores, què volem? No hi ha més remei que el que he dit abans, posar fil a l'agulla. La mobilitat és fonamental. No ens podem, diguem-ne, treballar a Barcelona sense una mobilitat raonable. Aleshores hi ha solucions i s'hauran de prendre. Que fins ara no han tingut, vale, agafem el model que està funcionant aquí i allà i adaptem-lo a la nostra manera, perquè les mides que es poden prendre no serveixen totes per tot arreu. I és només això, però hem de ser conscients. I nosaltres com a professionals, què voleu que us digui? Jo hi veig realment gent de la que aprenc cada dia i fa més de 20 anys que estic fent visites a Barcelona. Aleshores, és fonamental i és fonamental continuar lluitant per la nostra feina. Amb això hem tingut un ajut i un suport que vull agrair des d'aquí a la Direcció General de Turisme, que ens ha donat unes eines fantàstiques per poder tirar endavant la nostra feina, els nostres negocis i el turisme de qualitat a la ciutat. I no hem de perdre aquest sentit de que la qualitat serà l'única manera de poder salvar el turisme de Barcelona i la nostra feina, per suposat. Moltes gràcies. Breument, Itxaso. Sí, jo... Telegrames. A veure, jo començo per on acaba la companya. Jo crec que, i penso que l'Ajuntament està en ello, és molt urgent un pla de mobilitat i sobretot un pla de mobilitat turística de la ciutat. Perquè això té una concepció de ciutat, o si no es estiren ballant, si faig això a la plaça o no faig o deixo de fer. És a dir, s'ha de mirar des d'una perspectiva de ciutat. I jo el que sí crec és que hem de tenir les antenes tots alertes perquè penso que s'han de fer canvis importants i els canvis al principi costen. El que s'ha de mirar és que aquests canvis no afectin una mica a la viabilitat o això d'un sector, no? Sobre el gruix de què passa, a veure, jo no parlo de quan aparquen els semàfors, jo estic parlant quan el grup para, es para enmig del carrer o al costat d'una cantonada i tal, de l'altre no parlo, és a dir, jo estic parlant més aviat d'una mala pràctica que no és possible per l'entorn massificat que n'hi ha que d'una altra cosa. A veure, sobre el tema de la tassa turística, s'ha de dir que bueno, el propi Ajuntament i la Generalitat no estan d'acord en com s'aplica. Nosaltres som totalment partidaris de que la tassa turística reverteixi en el municipi, si no al 100, al 90%. Perquè fer promoció turística d'un model de promoció turística de massificació, jo crec que s'ha de fer més aviat al contrari, s'ha de fer de vendre un model de més qualitat i menys quantitat, no? En tot cas. Però i aquí torno, és a dir, jo no ho miro només amb una perspectiva de barri. Ja he dit abans que a nivell general sí que el turisme fa una aportació, fa el 14 o 15% de l'aportació del PIB de la ciutat, però en concret en el nostre barri, que he de dir que és un barri que s'està empobrint, abans teníem més
estaven per sobre de la mitjana de renta disponible de Barcelona i ara estem ja 8 punts per sota, en un procés constant de baixada. Bueno, en el barri això veritablement es nota poc. A veure, jo quin tinc molt clar que està fent un gran negoci entre cometes o ingressos és el Temple. Ara el Temple està ingressant 90 milions d'euros d'entrades, 90 milions limpios de polvo i paja. I sobre el tema de la peatonalització, aquí vull fer una cosa que està una mica en l'ambient. O sigui, les relacions de veïns, si tenim una cosa bona és que són persistents al llarg dels anys i normalment no es cansem. Però déu-n'hi-do si els ajuntaments, però almenys parlo del cas de la Sagrada Família, ens haguessin fet cas molts anys abans de que això, perquè nosaltres ho veiem venir i no ens ha fet cas i després van a córrer cuita a fer les coses. Dos exemples: les cues al Temple. El company Balanyac sap que des de l'any 2001, que ha mencionat també, esmentat també l'abans, s'estan reivindicant que les cues del Temple estiguessin a dins. No, com que el Temple tenia gratis un espai lliure de nassos, pues no. Quan ja la cosa apretava molt, ho van fer, em sembla, el 2014. Escolta'm, collonut, què demostra això, que les cues del Temple es podien fotre a dins? Però per què no tal? Perquè aquí qui ha manat, és a dir, el cas del Temple és una mica peculiar perquè sempre ha tingut els governs a la seva disposició i ara suposo que estarà una mica més nerviós. A veure, Begoña, breument, algunes paraules? Tots reconeixem que és molt difícil, hi ha moltes coses a fer. Es parlen de treure les terrasses, però llavors et tira sobre el gremi d'hotelers perquè entenem que és difícil, entenem que és molt difícil. El que jo vaig repetint també de tant en tant és que o aquí tothom dona una mica de la seva part o només nosaltres doncs ja n'hi ha prou. O sigui, només nosaltres que anem amb autocars tenim problemes, només nosaltres que... Llavors tot el tema de la mobilitat i moltes altres coses que s'han planejat, doncs hi ha de posar de la seva part a tothom. A les companyes d'avi que porten tota la vida, i el Vitxas deia, jo ja avisava d'això, i la Mari Paz ha avisat de moltes coses durant molts anys i tampoc li han fet cas. Llavors és veritat, vull dir, elles me van avisar i m'han dit, Begoña, el que tu penses que no s'ha dit mai ja ho hem dit, però t'ho torno a dir, perquè si una cosa tenim els guies, senyor Ixas, és que són molt persistents també, tan persistents que ara en som 450 d'associats. Miri que persistents que som entre totes dues, i ja en som 450, o sigui que ara serem 450 vegades persistents en millorar la ciutat de Barcelona. Però, com heu pogut veure parlant i escoltant els nostres companys, sí que estem una mica cansats de ser els únics que sempre seguim les normes. Demanem a tot el sector turístic i a tota la gent que està implicada en el turisme que d'una manera o l'altra impliquin a tothom i que tothom comenci a posar de la seva part. O sigui, no pot ser que nosaltres ens diguin puixeu per aquest carrer, baixeu per aquest carrer, i nosaltres i les nostres companyes els diem als nostres associats i tots pugem i baixem. Fora les terrasses, es perden llocs de feina, les terrasses es queden. Hombre, no. O sigui, no pot ser. Aquí tothom hi ha de posar de la seva part. Hi ha moltes altres problemes de mobilitat que jo us deixo anar. Ara la vida al Parc Güell en la zona monumental és molt fàcil, podem entrar-hi, es poden veure la zona patrimonial. Ara tot el que hi ha al voltant està massificat, en part perquè molta gent no sap que necessiten entrada per entrar i estan donant voltes perquè no tenen entrada fins al cap de 3 hores, i tot el tema dels venedors ambulants, els que deia el Pepus Picasso, que els músics al barri gòtic són molt macos, però potser no fa falta totes les hores del dia, i potser, i jo no em crec, perquè els guàrdies urbanos estan parats a la sombra perquè fa massa calor, jo no em crec que no es pugui evitar que hi hagin 300 venedors ambulats repartits en tot el Parc Güell, que entris per l'entrada al carrer Olot i no puguis girar amb el teu grup cap a l'entrada que has d'anar, perquè hi ha 5 persones allà aturades amb les guixetes davant, amb els treballadors, o sigui, i tothom allà, ja, ja, ja,
el hi-hi-hi i tu has de donar la volta. No sé si ens entenen, la sensació que tenim els guies és que tots els problemes de mobilitat els creem nosaltres, però la resta se'n va de floretes. Llavors això és una mica el que venim reivindicant i tenim ganes de que se comencin a donar que nosaltres som part de la solució, no som realment el problema i no som els únics bons perquè també fem els nostres fallos, però com a mínim estem demostrant també, igual que els veïns, que tenim moltes ganes de posar de la nostra part i tenim ganes de treballar de valent i que això sigui encara a vegada millor. Doncs crec que ja està. Gràcies, Odonya. Joan, tanques. Val. Doncs aquí en una intervenció que ha hagut cap allà baix deia per què no es posa un aparcament a la Sagrada Família i a la plaça Gaudí? Fa molts anys va haver uns projectes a la Sagrada Família quan evidentment la qüestió del turisme no era de res que el que és actualment, era pràcticament com una anècdota. Els veïns es van oposar. Es van oposar, sí, perquè consideraven que el projecte malmetria els arbres que estaven allà i a l'estudi que es va fer en aquest determinat no garantitzava la continuïtat de l'arbat que estava. Posteriorment, no sé, cap al 2000 i alguna cosa, sí, va haver un projecte a la plaça Gaudí i els veïns també es van oposar. Per què? Perquè ja ho ha dit aquí el company, el problema no és únicament els autocars, una plaça d'aparcament als autocars, sinó el número d'autocars. Aquest és el debat. Si d'alguna forma no es regula el número màxim d'autocars que puguin arribar, en el cas parlem del temps de la Sagrada Família, com sabrem nosaltres indrets, el tema és que per molts aparcaments que es puguin fer no tindria la capacitat d'absorció del número d'autocars perquè el número va creixent. Doncs vol dir que tindríem aparcament al voltant del temple i tindríem autocars, ja que sigui on estan ara o on altres llocs dels indrets. Per tant, vull dir que la qüestió sempre es plantegem és el tema de la massificació i el tema de mobilitat alguna vegada s'han de plantejar en el cas dels autocars, més enllà si entren o no entren a la ciutat, el número d'autocars que puguin arribar. I això tindrà que determinar la capacitat de carga que tenen aquests icones de la ciutat. I aquest és el problema. No podem generar número d'aparcaments de forma infinita en funció de la demanda, perquè la demanda ara per ara és infinita i d'alguna forma hem d'acotar-ho aquest problema. Més enllà, lògicament, que el número d'autocars va lligar també al número de persones que viuen, no? I cal dir que no únicament els visitants al temple de la Sagrada Família o els altres icones de la ciutat arriben amb autocar i per tant la visió té que ser una forma global. I entenc perfectament que amb el tema de la mobilitat, mobilitat específic del turisme, però dintre d'un concepte de mobilitat a tota la ciutat, sabeu perfectament, tot i que genera controvèrsies, lògicament, com qualsevol actuació que pugui dur a terme, sobretot que un canvi els hàbits i les mentalitats, és que hi ha un projecte de mobilitat al qual el que s'intenta lògicament és pacificar la ciutat de Barcelona per recuperar espais per als vianants. I doncs aquest projecte de mobilitat per als autocars també tindria dintre d'aquest concepte de mobilitat general de tota la ciutat. Sobre la petrolització de tot el temple, com ha dit aquí el Joan Itxaso, fa molts anys que estan reivindicant la pacificació de tot el temple, però també una reflexió: estem construint la ciutat en funció de la demanda turística, no en funció de les necessitats de la ciutat. I això és un element important, no solament aquest tipus de joc, ja s'estan generant infraestructures o s'han generat infraestructures en funció de la acceptabilitat del número de visitants, en què moltes vegades entra en contradicció la qualitat de vida dels veïns i veïnes. Parlo en el cas del Paral·lel, en la que s'estava fent un projecte, en la que era una avinguda, en la que els autocars que arribaven que arribaven als creueristes es portaven als diferents llocs de la ciutat de Barcelona. Oposició veïnal, lògicament, perquè els veïns i veïnes el que volen és de recuperar el Paral·lel per la vida del barri, no en funció de la demanda o en funció de l'arribada de turistes o no turistes. I aquest és l'element de contradicció. Què construïm? La ciutat en funció de veïns i veïnes o construïm la ciutat en funció del turisme? Aquest és un punt de reflexió. I felicitats que vostè visqui a Sant Andreu del Palomar i no tingui el problema que hi ha. No, parlo del turisme, lògicament, del turisme com uns altres indrets de la ciutat de Barcelona, no? Que el turisme no genera cap mena de conflicte perquè no és un lloc, però el que estem parlant lògicament és dels 14 milions que arriben al temps de la seva família, dels 10 milions que arriben a la Rambla a la ciutat de Barcelona, del número no sé quants milers i milions de persones que arriben a la ciutat vella amb tots els problemes que generen, o el número de visitants de la Boqueria que ha comportat en què els veïns i veïnes de tot l'entorn ja no tenen la Boqueria com punt de referència per la compra quotidiana. Perdó?
que per això ho parlem i per això... Ah, sí. No, vull dir que ens refereixo, vull dir que el problema no és el turisme a tota la nivell de Barcelona, sinó aquests icones de la ciutat en què el número de visitants ja té una dimensió brutal que genera aquest tipus de conflictes de convivència. Ja, que estem tancant, eh? Soc conscient sobre... El debat senzillament que construïm la ciutat en funció dels que vivim o en funció dels que viuen, dels que venen a visitar-la. Bueno, a veure, la Barcelona, sí, Barcelona és atractiva turísticament i Barcelona és una gran ciutat per viure. El tema és que continuï sent, no? Aquí és el repte, que continuï sent de tots i per a tothom. Jo vull agrair als ponents que han fet un esforç d'explicar la seva realitat tenint en compte la dels altres. Vull fer un agraïment a totes les vostres intervencions. Ens enduem un munt de deures per l'Ajuntament, demandes, propostes de solució. També compartir amb vosaltres un altre cop la complexitat del tema, no? Que no es tracta tant del que jo veig i el que a mi m'afecta, sinó de que aquest moviment com afecta la resta de la ciutat. Això és, òbviament, la responsabilitat dels governs, del que sigui, del partit que hi hagi, no? Com liderar públicament la ciutat tenint en compte el màxim, el que beneficia el màxim número de persones. Òbviament, Barcelona és una ciutat turística, ja no podem pensar-la sense aquest element, no? No és el turisme per una banda i la ciutat va per l'altra. Per això el repte és tan important, no? La sostenibilitat, la qualitat, el no perdre aquesta ciutat, també perquè sigui interessant per a les persones que venen. En el moment que la perdem, en el moment que desapareixem els barris, els veïns i tal, els parcs temàtics són una altra cosa, no? És diferent que la ciutat, no? Que és el que busca la gent. Tenim molts reptes. Enhorabona per la vostra feina, per la feina ben feta, enhorabona per ensenyar a la ciutat, que és de tots, també dels guies, també dels visitants durant aquella estona, i agrair molt als ponents i al Joan Callís, que ens va complicar, no?, aquesta tarda per passar-la junts, agrair el vostre temps i, bueno, ja continuar perquè no hi ha un altre. Moltes gràcies.